Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres, benvinguts a l'estiu en aquesta setmana de compte enrere ja de la campanya, de la segona campanya, per cert. Falten només 5 dies per les eleccions i els partits polítics exprimeixen els actes, també els vídeos, per atraure el vot dels indecisos, que continuen sent molts, continuen sent un de cada tres, i esperem que després del debat de TV3 el diumenge al vespre siguin menys. Mònica, t'arribes? Com estàs? Tarda. Molt bé. Bé, déu-n'hi-do, quina marató que vas fer des de diumenge al vespre, l'endemà al matí també treballant. Sí, jo no sé si vas dormir aquí, si va... no, com no, tu vas fer, escolta, com tu vas fer. No passa res, això és no la passa res, forma part de la feina. A quina hora acabava el debat? Tard perquè... Els vols de la quart d'una? Va acabar tard, va acabar tard. Però no sé si hi haurà menys o més indecisos. El que vam intentar és que la gent s'interessés per les eleccions, perquè al final acabàvem el debat dient: atenció, perquè el que aneu a triar les urnes, al final, és responsabilitat de tots el que passi. Per tant, veurem si va servir d'alguna cosa. En aquesta ocasió ens heu ensenyat, a través de vídeos alternatius, entre cometes, que si periscops, altres coses que passaven en paral·lel al debat. Sí. Però tu estaves allà. Tu, des de quina hora que ja van començar jo vaig arribar, a arribar... No, tu quina hora vas arribar a la tele? Jo sempre hi arribo unes hores una mica estranyes. Jo vaig arribar a la tele a les 3 de la tarda, bàsicament per controlar que hi havia les parets del plató... I... D'acord, que tot estava a punt. Que tot estava a punt. Tot correcte. Perquè els candidats a quina hora comencen a arribar? No, arriben molt més tard. Ells arriben a les 8, quarts de 9. 8, però... quarts de 9. I arriben amb els seus equips? Arriben sols? Arriben amb algú de família, amb les seves dones? No, famílies, seus... no. Famílies poques. No. La qüestió familiar, diguem, normalment es reserva més allò al president... Quan ja, quan ve una revista... I tampoc a TV3 no passa gaire. Hi ha els equips nuclears, sí, que ajuden els candidats a preparar els argumentaris, aquest sí. I cada grup és diferent, perquè, per exemple, en el cas de socialistes va venir Miquel Iceta, va venir l'Assumpta Escarp, va venir un munt de gent que... Una mica de donar, sí, suport a Meritxell, sí, Batet, sí, no? Que a més, sí, a més s'estrenava, que després parlarem, sí, també. Sí, sí, va venir Jaume Collboni, hi havia un munt de gent. En el cas de Convergència també hi havia en Jordi Cominal, hi havia en Lluís Coromines, hi havia tot l'equip nuclear de Convergència, és a dir, PSC i Convergència Democràtica eren els que tenien més equip, sí, i en canvi Esquerra Republicana hi havia un equip de 3 persones, on el grup que acompanyava el Joan Carles Girauta, sí, també eren 4 o 5, vull dir que no hi havia gaire gent. I aleshores es posen cadascú al seu camerino, tenen amb els camerinos, seus equips? I aleshores es posen, treballen, mira, aquí era el moment en què ens vam trobar amb Jorge Fernández Díaz, o aquí es troben lògicament en els maquillatges. Aleshores es contrasten les assessores d'imatge, contrasten que les corbates i els vestits siguin adequats per les llums i tota, sí, aquesta parafernàlia, que és normal, però ells en aquests camerinos el que fan és repassar els argumentaris. Clar, perquè llavors tu vas passant camerino per camerino a saludar-los i una mica a explicar-los... Jo senzillament els saludo per si algú que té alguna vegada passat. He passat molt mala setmana, tinc en compte, no sé, va passar una vegada amb el pobre Josep Antoni Duran i Lleida, sí, que en aquesta ocasió no hi era, però que no es trobava bé, que havia acabat de tenir un ensurt de salut greu, sí, doncs, escolta, passes per veure si estan bé i si necessiten alguna, mm-hmm, cosa, eh? Vull dir, bàsicament per saber durant l'estudi, l'estona de l'estudi, i per dir-li a Gabriel Rufián, si us plau, que no se n'anés de l'estudi. Ja. Per cert, que no sé qui, en l'últim debat, ara aprofito per comentar-t'ho, en l'últim debat que, sí, vas fer, no sé qui deuria ocupar el camerino, que normalment ocupo jo, que algú us va deixar un carregador de mòbil, que a mi personalment em va molt bé. Ah, val, perfecte. Però vull dir que no, la pròxima... No ho comentis per la televisió, perquè te'l prendran. No, perquè sóc molt honrada. Jo sóc molt honrada. I allò, saps que el deixem aquí, que el vingui allà, a buscar. El tinc allà i llavors vaig utilitzant-lo, això sí. No el faig molt bé i el vaig utilitzant puntualment. Bé, molt bé. Escolta, deies que vas passar una mica pels camerinos, sí, i a partir d'aquí també els tranquil·litzes una mica, perquè suposo que són moments de nervis per tots ells. Tots ells feia 4 dies que ens havíem vist, perquè l'últim debat era fa mig any. L'única persona que s'incorporava de bell nou a un debat amb unes eleccions era la Meritxell Batet, uh-huh, la candidata del PSC, perquè recordem que el Vindé s'hi va presentar Carme Chacón, i aquí sí que jo vaig anar a dir-li: escolta, estigues tranquil·la, deixa't anar... No et tallis. Per què? Perquè en els debats, moltes vegades, el que té més habilitat per tallar l'altre o per agafar la paraula i no deixar-la, uh-huh, Jorge Fernández Díaz va fer una exhibició d'això. Sí, d'experiència, no? Es nota molt que fa anys que es dedica a la política. Anar pels platós. Eh? Perquè a la que agafava... Primer es queixava tota l'estona que no parlava. Que ja. Aquest era un truc, sí, és un truc meravellós. Eh? Meravellós. I després, un cop tenia la paraula, feia...
saps? És meva. És meva? I aquí, no la deixo. No, home, llavors van encadenant subordinades. Llavors, a la Meritxell Batet, que és en aquest sentit té menys experiència, vaig anar al camerino a dir-li, noia, deixa't anar. I les càmeres van captar aquest moment. Sí. He quedat que... Però m'estava maquillant. Quedat allò. Tu tira milles, eh? Molt bé. Vol dir que... Que no sigui educada. Digue-li que no sigui educada. Jo demanaré educada. Que no sigui educada. Tira milles. Tira milles en el sentit de dir, escolta'm, no esperis a que... Perquè si no, no te'n sortiràs. Uh-huh. És a dir, que hi ha candidats que tenen més tendència invasiva i n'hi ha que menys. Per exemple, Miquel Iceta, que per cert era en el camerino amb ella, no? El Miquel Iceta fa una cosa en els debats que a mi m'agrada molt, que és, ell no és gens invasiu. Ja. Yeah. Però estratègicament cola el missatge que li interessa en el moment que li interessa, saps? Mm. I a vegades no es tracta de parlar molt. Jo, en aquest últim debat, Gabriel Rufián anava per darrere de tots. Però ha donat uns quants titulars. I, en canvi, quan entrava, sí. Pam, col·locava sí. el missatge. Escolta, i a lo millor està 3 minuts per sota. I és una estratègia. Saps què sí. vull dir? No passa res. Veig que també el tema de, en el cas dels homes, quina corbata em poso, quina no em poso i quin color... I lo llarga què és. I la llargada també té una certa importància. Hi va haver un comentari molt estrany sobre una corbata llarga de Francesc Homs. Quico Homs, sí. Francesc Homs es va referir a això, justament. En aquest cas va ser Fernández Díez que parlava del to, no? Del color verd. Sí, del color verd. A veure què va passar amb les corbates, recordem-ho. Una mica llarga. Llavors me l'he fet llarga perquè el nus no es veigués gràcia, si no es veu la llarga. I llavors, com que hi ha un faristol, no es veurà. ¿Queda bien esta? Esta no crea problema, ¿no? Verde botella, verde esperanza. Però l'Assemblea Nacional Francesa, no pots imaginar un diputat que entri sense corbata. Així de clar. El Parlament és al revés. Clar, quan diu verta esperança, vol dir que no tens gaires esperances de que les coses et vagin bé. O sigui, mala notícia, mal missatge. I després que el seu color és el blau, per tant... Absolutament. De tota manera, és curiós de veure que en camerinos, espais diferents, els temes poden coincidir en aquestes posades en escenes, no? Sí. És a dir, que els assessors també, amb aquests elements, diguem, de vestuari, que poden semblar com més superfluos, tot té la seva importància. És curiós perquè a la mitja part, clar, l'única dona era la Meritxell, no? La Meritxell Batet jo la vaig avisar, estigues tranquil·la, jo vaig blanca i negra, sí. perquè aquestes coses dels colors a vegades... Sí. Fins i tot, i posa't el color que vulguis, com si vols posar carbassa, el que sigui. I clar, a la mitja part, el seu equip assessor va entrar en tromba al plató i vaig pensar, què passa? I estaven amoïnats perquè la pataca, no? La pataca aquesta, sí, val? Sí. La pataca... Que sempre ens acostuma a jugar una mala passada. Sí, i en el seu cas... Sí, se li veia una coseta. Se li veia una coseta. Sí, jo recordo això. I estava traumatitzada per la pataca, dic, però si està moníssima, deixeu-la estar. Vaig pensar, ara encara la posaran nerviosa per les pataques. Doncs mira quines coses... Sí, però que els equips de campanya... Que el pla de darrere, les pataques no quedessin mal. Que s'hi fixen. Tinc la curiositat, quan acaba el debat, a l'endemà no, perquè a més ja tenies programa, clar, no vas tenir temps, però... A l'endemà no me'n vaig adonar i tornava a tenir Francesc Homs. Ja tornaves a tenir Francesc Homs, i senyora. Però que vaig tenir el dubte, per això et preguntava abans si és que havies dormit aquí, si és que havies fet el programa per RCI des d'aquí o havies estat a l'estudi. No, vaig decidir anar caminant de TV3 a Catalunya Ràdio així fent temps i... No, dona. Per favor. No. Però no, et volia dir si havies tingut oportunitat de fer una mica de repàs del debat, si l'havies tornat a veure a la tarda. Jo no ho torno a fer, això. Ja. No ho torno a fer. En general, mai. Ja. És a dir, jo ara, per exemple, coses que reviso, igual que tu, suposo, no?, per informar-me de coses que han passat. Per exemple, sí. l'última vegada que vaig entrevistar Arnaldo Tegui a la ràdio ara sí. fa poc, evidentment em vaig tornar a mirar les dues entrevistes que li havia fet a l'època de la nit al dia, perquè volia saber en quin punt ho havíem deixat feia 10 anys, no? Sí. Abans de... I així justament vas començar l'entrevista també? Que sí, o jo què sé, entrevistes amb el president de la Generalitat que has fet al llarg de la història, o l'última que vaig fer amb Carles Puigdemont, la tornes a revisar per qüestió de continguts. És a dir, què va dir sobre això? I com hem evolucionat fins a... Això li van preguntar, sí, tal. Però tornar-me a mirar un debat de dues hores... Dues hores i mitja va durar. Nosaltres hem fet un exercici complex que ha estat intentar... Saps que en castellà diuen ni jarta de vino. Ni jarta de vino, una mica de cervesa per veure un resum breu dels moments més simpàtics. Som-hi. És a dir, tenim govern del Partit Popular perquè vostès van votar en contra d'un govern socialista. Si la CUP diu que dos i dos són quatre, nosaltres no direm el contrari, no? I té raó, hi ha tres sortides al mercat laboral espanyol, por tierra, mar
i aire. Xavier Domènech, educació, salut... No, no, ho dic perquè jo he d'anar saltant, perquè després vostès, internament, a mi em renyen. Com no pots explicar-me el no vot a la tramitació dels pressupostos que ens permetrien disposar? Bé, no ho farem el debat de pressupostos de la Generalitat aquí, perquè faltaria d'interrogades. Però jo sé que si a mi m'ha de jutjar pel tema del 9N el Tribunal Suprem, ho tinc molt complicat. Jo m'estimaria... Què vol dir? Que el Tribunal Suprem de Justícia de Catalunya, perquè el tria el Parlament de Catalunya, és menys independent? No, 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 no li estic dient el que tots sabem. S'està ficant vostè en un petit problema. Que m'amenaça. No, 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 per favor, per favor. Xavi, estàs prometent un referèndum a Catalunya amb el PSOE de Susana Díaz, sí o no? Comences a tenir una obsessió, que és, bàsicament, que el teu adversari és el Brussel. Moment, moment, senyor Ferrandez Díaz, que ara la cosa no va amb vostè. Aquell full de ruta, en realitat, era una enganyifa, no? M'és igual. Jo no soc d'Eixemont, que diria el Raimon. Vostè, ja li deia abans, ja toca la guitarra, com el president Puigdemont. Ara l'únic que li queda és abraçar l'independentisme. Per cert, bé, eh? Per cert, la toca bé, la guitarra. I entona, eh? Tinc dret a usar la paraula. Clar que sí, que té dret quan jo li doni. Quan jo li doni, senyor Ferrandez Díaz, un segon. Aquests quatre senyors parlant mitja hora. Ara li donaré, estigui tranquil. Crec que ningú en aquest país pot pensar que si nosaltres formem un govern, tot seguirà igual. Ens agrada ser rigorosos. Jo crec que ningú no pot pensar això. Oi que vostès... És la Chacón 2. Tothom que veu per la tele pensa que sóc la Chacón 2. Oi que a vostès els agrada molt ser rigorosos? Sí. Home, sí. Et sap greu a tu, això. Li sap greu. Al Xavier li sap greu, això, senyora Terribas. Ja callo. No em renyi. Només amb una mirada, eh? Aquí només amb una mirada ja es va sentir renyat, Francesco. No, és terrible tornar-se a mirar, per això no em miro. Costa molt, sí. Perquè no moderes el to, perquè no t'agrada... Posar ordre quan estan així... Jo tenia un objectiu, que no perdessin el somriure en cap moment, perquè traslladar una imatge de la política de confrontació no és saludable per la democràcia ni per ningú. Cadascú defensa les seves idees, tothom sap què defensen uns i altres, per tant, hi ha bona relació entre ells, això és evident, i per tant això s'ha de traduir per antena. Per tant, intentes que hi hagi... I intentes animar-ho, perquè, clar, 2 hores i mitja, a les 10 de la nit, l'endemà, el Joan B. Culla, el professor Culla, va dir, home, és que aquelles hores... Té raó, a les 10 de la nit, un debat polític de continguts, de programes, durant 2 hores i mitja... Que cadascú vol vendre el seu peix. Necessàriament has de remar per animar-ho, no? Hi ha vegades que te'n surts, hi ha vegades que no, i hi ha vegades que has de fer una mica de sargento. Una mica, deies abans, el debat es va emetre per TV3, per Catalunya Ràdio... A les xarxes. I molt ja per les xarxes socials, perquè va ser un autèntic èxit. Com es va seguir? Sí, la veritat és que hi ha el moment aquell que els teus companys, en Ximo Blasco, et passen les dades de les xarxes i et diuen... Tercer trending topic mundial, no? Durant 2 hores i mitja és veritat que hi va haver milers i milers i milers de tuits sobre el debat. Vol dir que tenim un país, i això jo crec que ens ha d'enorgullir, que la gent, el debat polític, li interessa malgrat el cansament. És a dir, tothom que ens està mirant diu, bueno, prou, no? Jo inclús a casa a vegades ja... Va, prou, no? És veritat. Ara bé, la gent se sent responsable i la gent, malgrat que n'està tipa, perquè és humà, continuen interessant-se per la qüestió. Hi va haver més de 2.000 preguntes formulades. A través de les xarxes socials. A través de les xarxes socials. Això vol dir que és gent que està pensant de quina manera treure'ls més informació. Això que estem veient és el periscope que es va fer en temps de publicitat? Exactament a què corresponen aquestes imatges, Mònica? El Jordi Pons, quan fem la publicitat, aleshores tots els equips entren a l'estudi i comencen a reunir-se asseguts aquí al decorat o on poden, amb els seus candidats, veus? Aquest és un altre equip, diguéssim. I aleshores en Jordi Pons el que fa és venir amb el periscop i traduir el que està passant. I entrevistar el Rufián, no sé què. Aleshores, jo vaig estar amb ell i la gent feia preguntes sobre continguts diversos i a vegades coses molt anecdòtiques, sobre sabates i coses d'aquest tipus. Escoltem el que es va dir. A veure. D'aquí veig molts cors i la cosa està animada i veig algun comentari que no... Que no talli quan s'enganxen, perquè això dona audiència. Ja ho sé, però llavors què passa amb els oients de Catalunya Ràdio que ho estan seguint? Què voleu que fem? Ells també ho han de poder seguir. Tu penses en tots. Va, talonar-los i tant, Xavier Grasset. Porta uns talonar-los brutals. A veure, els talonar-los... Funció amb els talons.
què? És un què? T'impressiona o no? Ho aguanto bastant digne, eh? El Rufián va amb unes bambes i... El Rufián va amb unes bambes, sí. Jo crec que va molt còmode. Però tenim una novetat en el debat del dia d'avui, que és que Rufián no ha marxat del debat, no ha sortit, sí. I això és una notícia. És un de moment, no ha marxat, perquè l'última vegada va venir al meu costat i em va dir «Me'n puc anar?». Va ser un moment estel·lar. Això va passar l'última vegada, aquesta vegada no. Que va dir això, va dir que se'n podia anar. Sí, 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 es va posar aquí i va dir «Me puc ir?». Dic, no, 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 no. Però amb una cara de tan angoixat que vaig decidir que sí. Llavors el Duran i Lleida, que era en aquell debat, em va mirar com dient «No se'n pot anar, això, tens raó». I vam tallar-ho. Fent un recorregut també a través de tot el que s'ha dit, s'ha publicat a les xarxes socials, hem trobat un tuit simpàtic en què et comparen amb un personatge cinematogràfic. Qui és? Qui és? Veiem-ho. És un mem on apareix l'enfermera d'Algú va volar sobre el niu del cucut. I... La veritat és ara... que jo, si fos els candidats a les eleccions del diumenge, estaria més preocupada ara perquè m'hagin comparat amb una infermera d'un hospital psiquiàtric. Sí, saps sí, perquè aquella pel·lícula... Perquè la culpa no és de la infermera. És de les pel·lícules que tots plegats recordem i molt. Molt bé. Bé, de tota manera, ara deixem per uns moments el debat. Parlem ja de les eleccions del 26J, perquè és una cita amb les urnes en la qual ja hi arribem per segona vegada, que coincideix amb unes dates complicades. Estem en ple cap de setmana de molta calor... Sí, hi ha el Brexit, el Brexit sí o no, és a dir, si el Regne Unit es mantindrà dins de la Unió Europea. Jo crec que per l'estat d'ànim dels països que formen part de la Unió Europea, la sortida del projecte europeu pot ser un cop a nivell anímic, per entendre'ns. És a dir, que la sortida de la Unió Europea del Regne Unit pot ser un fracàs del projecte europeu amb tot el que això implica de recuperació del pols dels estats. Jo crec que aquest és un context complicat. I l'altre context, evidentment, és que haurem passat Sant Joan, que tenim totes les criatures que ja han superat exàmens i que està tothom que ja s'ha pres tots els gin tònics que toquen, diguéssim. Per tant, tu creus que en relació amb el tema del Brexit que comentaves, que si guanyés el Brexit, això tindria una traducció en intenció de vot en favor, diguem, de partits com el Partit Popular o el PSOE? Pot passar, sí. O Ciutadans? Sí. En el sentit de dir, alerta, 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 que s'està desmoronant tot. No oblidem que Podem és partidari d'una reforma de la troica, en el sentit que durant un temps havien dit sortim, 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 posicions molt similars a les que ha mantingut la CUP a Catalunya, que ara han suavitzat, evidentment, però que quan tu mires l'escenari europeu i et ve al cap el pla B del Varoufakis, per entendre'ns, Pablo Iglesias, Syriza, s'han distanciat de determinades posicions perquè a l'hora de la veritat els números canten i han hagut de fer el que han hagut de fer. Veurem com evoluciona. T'he de confessar que quan a principis d'any parlaves de es repetiran les eleccions, jo et mirava i pensava, home... No, tu deies, home, igual arribarà sí, una solució igual sí, però s'arribarà una solució al final, passarà com a Catalunya. No. Però és que, Mònica, és que ara ja es comença a parlar de terceres eleccions. Perquè... No sé, no, jo això crec que no passarà perquè la sensació que jo tinc, això és una... Ara això ho guardaràs una altra vegada i no sé què passarà la setmana. Però t'he de dir que la sensació que jo tinc és que el Partit Popular li demanarà a Mariano Rajoy retirada, sobretot si perd algun escó, tindran una excusa amb resultats per poder fer un pas, perquè els resultats avalaran un moviment. El PSOE, si queda tercera força, tindrà molta pressió per fer un acord amb el Partit Popular, o com a mínim, en funció de l'aritmètica, perquè això no ens porti a un tercer escenari, o en qualsevol cas, si Units Podem i el PSOE tenen una majoria suficient per fer un govern sòlid, la pressió serà doble. I l'escenari d'un referèndum d'autodeterminació per Catalunya que Pablo Iglesias no ho veu exactament igual com Xavier Domènech pot estar al vell mig de la fricció d'una negociació contrarrellotge, fregant les parets d'aquestes terceres eleccions. I jo crec que aquí sí que acabarà pesant l'interès general d'Espanya. No? Jo aquest matí feia la reflexió de dir aquella frase de Mariano José de Larra dient «Vuelva este mañana», ja ho trobarem, això del referèndum. No ens en desdim
No, no ens en desdiem. Però ja no és aquella línia vermella que havia però ara no dit Pablo Iglesias en un principi. I sobretot si Units Podem s'ha convertit en segona força. Perquè psicològicament el pols que li està fent Units Podem a PSOE ja li haurà fet si li ha guanyat la partida. Per tant, vindrà el moment de la sessió. En el moment en què Pedro Sánchez tenia la iniciativa, Pablo Iglesias i Units Podem, en el cas de Podem, aguantava el pols. Ara, si li ha guanyat ja el pols perquè ja li ha passat al davant, serà el moment de la condescendència. I la condescendència pot fer perdre aquesta prova a Catalunya amb el referèndum. Jo deia abans que es van succeint les declaracions contra declaracions i rèpliques contra rèpliques i també en format d'imatge de vídeos. Aquesta campanya, què t'ha semblat a tu? Què t'està semblant aquesta campanya que estem ja a la recta final? Jo crec que no quedarà absolutament res d'aquesta campanya. S'evaporarà. És a dir, jo crec que aquesta campanya no hi ha res transcendent. No hi ha res. És a dir, aquesta campanya és una campanya que haurà passat ràpidament i el que quedarà sobretot és el dia després. És a dir, francament, no hi ha hagut arguments nous, no hi ha hagut propostes noves, no hi ha hagut autocrítica per part de ningú, no hi ha hagut cap partit que digui, escolta, ens hem equivocat amb això, potser aquesta proposta l'hauríem d'haver replantejat, no hi ha cap projecte diferent per solucionar el problema de l'encaix a Catalunya, no hi ha cap plantejament per resoldre o acabar de resoldre la situació a Euskadi. Ni venda de programes. No hi ha un esforç per dir què haurem fet malament, a part de no posar-nos d'acord, perquè la gent no ens hagi donat suport. No hi ha hagut aquest. Per tant, no podrà passar la història aquesta campanya com un procés d'autocrítica dels partits pel seu fracàs després dels resultats del 20D. Senzillament s'ho han pres realment com que els hi donàvem una altra oportunitat. I aleshores, per mi, la transcendència d'aquesta campanya és el dia després. És quins resultats tenim per fer què. Bé, de tota manera... A part del Mediterrani o del Girauta, A part d'això. Ah! Hem descobert la vena artística... Si teníem un salt a la pista, d'Iceta, a la darrera campanya, ara tenim, per favor, la interpretació de Serrat. Endavant. Quizá porque mi niñez sigue jugando en tu playa. Tú escondido tras las cañas, duerme mi primer amor y llevo tu luz y tu olor por donde quiera que vaya. Y a fuerza de desventuras, cerca si te vas después de besar mi aldea. Ja està, ja sabem què farà si no es guanya la vida amb la política, que de moment sí, és fitxar-lo de col·laborador per imitar el Serrat. I volem Pacte de la Guitarra amb un duo Girauta-Puigdemont, com va apuntar després del debat Francesc Homs en conversa amb Joan Carles. Efectes musicals. Efectes musicals. Ah, d'acord. Perdó. No, ara m'havies espantat. Perdó. Dic Elena García Melero. Pacte de la Guitarra. Sí, va, d'acord. Escolta, clima mediterrani acompanyat per unes vaques i unes carxofes de Rajoy. Això sí, perquè ell ha anat al món rural. Vaques, carxofes, ovelles, també. Tenim tot. Sí, va fer un recorregut, tenim les imatges de Mariano Rajoy, aquí el tenim, que avui era a Barcelona, després en parlarem també a la taula d'actualitat. Ha fet un pim-pam, avui l'entrevista a 8TV, al grup Godó, i em sembla que tenia una entrevista amb en Josep, no? Sí, aquest vespre... Amb en Josep Cuní. Sí. I justament aquest matí ha estat al Periódico de Catalunya. També, és veritat. I llavors tindrem oportunitat de sentir tot el que ha explicat. Sí, ha fet grup Z, grup Godó. Sí, i ha vingut a dir allò de ir a la investidura con estos resultados, ¿para qué? És a dir, ell es manté ferm en la seva posició. Però qualsevol sí que ha fet com un recorregut molt rural en aquesta campanya, Mariano Rajoy. Home, les vaques no porten la contrària, això és segur. I les ovelles diuen bé, bé. Les vaques no porten la contrària, no demanen més subvencions. I les carxofes són tan bones, Sí. Estic contenta que li agradin les carxofes, perquè a més depuren el fetge. I diurètiques, molt diurètiques. Bé, per cert, explica'ns la crisi de la CUP, sisplau. A mi? Sí. Sorry. Passem de les carxofes, va, som-hi. La crisi de la CUP? Sí, que tu portes una altra carxofa, perquè a més els has pogut entrevistar. Sí. I han dimitit 6 membres del Secretariat Nacional de la CUP, que ara aquestes són imatges d'ahir, ahir es va reunir el Secretariat Nacional, ara comença el procés d'elecció del nou Secretariat Nacional, que jo crec que ja a la tardor ja hi haurà un nou equip, i es van avançar en aquesta decisió 6 persones properes
a Poble Lliure amb diferents nivells, que van considerar doncs, que havien de fer el gest de plegar. No? Perquè aquests són els partidaris de l'acord amb Junts pel Sí, com si diguéssim, o com són es podrien diguem que veure, definir per la nostra audiència? Jo crec que els hem de definir com persones crítiques amb la manera com s'ha gestionat tant la decisió d'investidura com la decisió de pressupostos i que creuen que a dins de la CUP com es prenen les decisions té a veure més amb la pressió interna que amb, el debat, que amb un debat autèntic. Ja. Per acollir tots els punts de vista. És a dir, ells han fet aquest gest, i així m'ho han explicat a mi, en Roger Castellanos i en Tomàs Salles, que són dos dels que van plegar, com un gest per intentar implementar que hi hagi aquest canvi, realment. No hi ha una voluntat de ruptura de la CUP, jo crec que no hi haurà una ruptura de la CUP, jo crec que sí que hi ha una autocrítica per part d'alguns dels membres, i per tant, amb aquesta decisió, vulguis que no, han fet ferida, per entendre'ns, però era evident que el secretariat nacional ja tenia previst ahir a la tarda reunir-se i començar el procés de tria dels nous membres. No? Escoltem el que et van dir? Sí. La gent ha tingut més clar el paper que havíem de fer la CUP que la pròpia CUP. I és perquè a la CUP ens ha faltat, doncs justament, i és el que estem dient, que necessitem un debat profund. No pot ser que el país estigui pendent a veure què votem i deixem de votar, sinó que l'assemblearisme és la recerca de grans consensos i grans acords entre perspectives diferents. Alguna cosa s'està fent malament i que el que cal és justament doncs, replegar forces i esforços per poder doncs, dur a terme, continuar avançant en el procés independentista i recuperar la il·lusió de la gent. Per cert, que no sé si es va parlar de la crisi de la CUP en aquest diàleg que va mantenir l'altre dia David Fernández amb el Caputxí i Joan Botam. No. Un diàleg sobre religió, pau, religió... Sí, va ser un diàleg molt interessant. Era un homenatge a Joan Botam, organitzat per l'Institut Internacional per la Pau i la Direcció General d'Afers Religiosos, etc. Era un acte de cristianisme i justícia i el Caputxí i Joan Botam, que ha rebut el Premi de Constructors per la Pau del 2015, un diàleg molt interessant amb David Fernández, que van intentar punxar-lo, bruixar-lo, sí. Però ell no era allà per parlar d'això i francament no se'n van sortir. Ja. O sigui, el moment que el van punxar més, li van dir què tenen a veure els cristians amb els anticapitalistes i va dir que hem de fer fora els mercaders del temple, amb la qual cosa el van ovacionar. Però en qualsevol cas, Joan Botam va parlar del concepte de desobediència i va ser molt interessant. Perquè la seva definició de la... Saps que la desobediència és un dels principis als quals apela constantment la CUP, no? Sí. Desobeïm. Ja t'hem posat aquí darrere el pensador de Rodin. Mira, veus? I veure com Joan Botam argumentava el que és la desobediència va ser bastant revelador. Doncs escolta. Tu et disposes a obeir, no el superior, no el súbdit del superior, sinó el superior al súbdit. És a dir, a obeir la realitat fraterna, democràtica, i posar-te a l'escolta d'una espècie de mandat fratern que t'obliga doncs, a una altra orientació en el teu sentit de l'obediència. No és una obediència de dalt a baix, sinó una obediència que va de la realitat doncs, per ajudar-la a créixer i per créixer amb ella, doncs, que se'n diu en termes negatius, desobediència. I la realitat no és desobediència, és obediència. Aquesta és la bona. Per vista de definició, magnífica. El so, lògicament, això ho gravava els mateixos companys de Cristianisme i Justícia. Era un diàleg moderat per la nostra companya Mireia Prats, que és companya de l'Infocat. I la veritat és que aquesta definició d'obediència, desobediència, és sempre que tu obeeixis la realitat que tens al costat per fer-la créixer, si cal desobeir, el que és vertical... La realitat pot créixer. La realitat ha de créixer. Pot evolucionar. I em va semblar molt interessant. I vas parlar també amb Xavi Antich. Xavi Antich, que per cert, ha fet tot un seguit de reflexions amb un llibre, La voluntat de comprendre, que està funcionant. Avui m'ha dit son germà que estan venent. Moltíssim, Que això què vol dir? Que tenim un país que la gent necessita pensar. Bé, que l'acompanyin a pensar. És que en contraposició en aquests moviments tan ràpids que es mouen per les xarxes, la gent potser necessita un aturador. I una cosa que jo crec que és una reflexió que ajudarà molt a les persones ara que arriba el moment d'emetre el vot, no? Que és que ens sembla a vegades que hem d'estar fixats amb el pensament, que no podem canviar d'opinió sobre les coses, que sempre hem de tenir la mateixa línia. No, jo vaig dir això fa 3 anys i ara això, i si no, sóc un incoherent. Bueno, escolta,
va reivindicar el dret a canviar d'opinió, que a mi em sembla que és l'evolució natural del pensament. És a dir, com més neurones poses en funcionament, més les enriqueixes, i quan les enriqueixes les matises, i quan les entres, les fas entrar en contradicció és quan creixes. No? Tot està en moviment. Escoltem Xavier Antic. La coherència per si sola no és una virtut. És a dir, el manteniment sòlid de totes les idees sense fissures i mantingudes al llarg del temps, pràcticament és inhumà, perquè la humanitat se defineix precisament una mica per la capacitat d'adequar allò que pensem i com reaccionem davant de les coses que no són estàtiques, que es van movent, no? I que en contra del que tendiríem a pensar que la intel·ligència té a veure amb la rigidesa dels principis, el que precisament defineix la intel·ligència o les intel·ligències és més aviat aquesta capacitat plasticosa. Que interessant. Intel·ligències, molt bé. Intel·ligències i plasticitat del pensament. Jo... Doncs ens quedem amb això, Mònica. Amb això. Bona jornada electoral. Mira, que és bé. La festa de la democràcia. Ai, la festa de la democràcia! I que bonic, que sona. Ens trobem dimarts ens trobem per analitzar-ho. Dimarts i a veure què passarà, què haurà passat amb aquests resultats. Has de tenir una calculadora? Uf! Bola de vidre ja no cal. No cal. I contrast entre jo no ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta... Jo no pactarem aquest. Per jo no pactarem. Ahora es el momento de sentarnos a hablar. A veure, o sigui, el contrast entre això. A veure què passa. Bon cap de setmana de feina, que vagi bé. Adéu-siau. I nosaltres, quan passen 12 minuts de les 5 de la tarda, sortim a l'exterior, ens està esperant ja l'Espartac Peran amb un dia molt calorós, ha arribat l'estiu i, a més, avui parlarem d'aquesta fira Nit de Bruixa, 16a edició, aquí ja a Altafulla, Espartac. Exactament. Es celebrarà justament aquest divendres i dissabte i els millors que participaran justament en aquesta fira els tenim aquí al darrere. M'agradaria presentar-vos-els perquè tenim, mira, en Sebastià Darbó, psicòleg, periodista, escriptor, ens acompanyarà aquesta tarda, però també hi ha en Pancràs, el podeu trobar a les fires més importants del país, a la seva paradeta sempre hi ha cua, és l'home de les corrúpies, un tros d'argila que s'aixafa amb la mà i permet llegir la personalitat de qui l'apreta. També tenim a la Maria Almar i en Xavi Tor, fills de la Mariló Casals, una de les tarotistes més televisives d'aquest país, que ens va deixar el 2009. Els seus fills tenen una escola a Barcelona i fins i tot han creat el codi ètic del tarot. També tenim en Francisco Rodríguez, és l'autor en llengua espanyola amb més llibres venuts sobre quiromància. Ens explicarà com les línies de les mans parlen de nosaltres. I també ens acompanya la companyia de dansa Rosa Negra. Ens oferiran una visió de la bruixeria 3.0, podríem dir, a través de la dansa. Amb tots ells, aquesta tarda intentarem extreure'ls-hi la saviesa i n'hi ha un munt al darrere perquè ens expliquin totes aquestes tècniques. Ho farem amb respecte. Ens agradaria que ens hi acompanyéssiu. Per tant, us esperem aquí, Helena. Gràcies, Espartac. I mentre els nostres convidats i col·laboradors van seient, es van saludant, donem les gràcies al nostre públic que avui ens acompanya i que ens ha vingut a veure des de Valls i des de Constantí. Moltes gràcies. Un quart de sis de la tarda i seguim endavant ara ja amb taula d'actualitat. Som, com dèiem amb la Mònica, a la recta final d'aquesta campanya del 26J. Les posicions semblen enquistades. Les enquestes no són gaire clarificadores, aquesta és la veritat, i Rajoy ha vingut a fer campanya avui a Barcelona, una ciutat que s'ha despertat plena de banderes en diferents monuments i indrets de la ciutat, plena de banderes espanyoles. Potser són coses de l'arribada de l'estiu que ha començat avui. Ara, en tot cas, els hi preguntarem, no sé si han sigut ells, potser han sigut ells, els nostres col·laboradors, Manel Cuyàs, Núria Ferrer, Matthew Dri, Christoph Garamsa, Manel Manchón i Pere Mas. I també tindrem, com no, un ull posat en el Brexit que es vota demà al Regne Unit. Gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos. Gràcies, Matthew. Ens retrobem amb una taula d'actualitat, amb un tema que tenim moltes ganes que tu ens expliquis com ho vius com a català britànica que ets i que ens expliquis també totes les conseqüències en positiu i negatiu que això podria tenir. Però ens centrem d'entrada en la campanya electoral espanyola. Mariano Rajoy ha passat per Barcelona aquest matí, ha tornat a reclamar una gran coalició amb socialistes, en principi amb socialistes, després sabrem si ha estat una gran coalició també amb Ciutadans, de seguida sentirem el candidat popular i ens preguntarem si hi haurà unes terceres eleccions, perquè això ja es comença a dir, terceres eleccions, després que Pedro Sánchez hagi avisat que no pactarà amb el PP ni farà president a Pablo Iglesias. Els resultats són, doncs, ajustats, però a Espanya ja no es poden publicar enquestes i això no vol dir que els partits no en facin cada dia les seves, però en qualsevol cas no les poden fer públiques. Aquí no,
però sí que es poden publicar a l'estranger i no hi ha problema perquè el periòdic d'Andorra doncs, n'ha publicat una a la una del migdia. Oi, Pere? Però nosaltres no parlarem de l'enquesta. No, i el que he fet és, després de l'una al migdia, m'he anat al mercat a comprar uns quants productes a la terra. Clar, perquè avui és dimarts, és dia de mercat. Que els tinc aquí, exacte, és dia de mercat, i procedeixo a mostrar-los als nostres espectadors. Oh, i aquests, que bé, rieu, que és el bé. De les compres electorals. A veure, llavors, les compres electorals... Quins preus m'he trobat al mercat? A veure, unes coses una mica rares que donen per fer uns plats una mica estranys, com podràs comprovar. Però, per exemple, el preu de l'aigua blava, evidentment, sí. Avui el mercat estava entre 116 i 120. Carai, això ha baixat una miqueta. No, no cal que apunteu. Jo us dic que estava 116 i 120. Tots recordeu que el desembre el 20 estava concretament a 123. Per això dic que això ha anat a la baixa. Després, el preu del tomàquet, que és una cosa molt sana de menjar, sí. El preu del tomàquet estava a 82,86, depèn de la parada, 82,86. Aquí ha baixat una mica el preu, sí. Perquè el desembre estava a 90. Per sí, tant, sí. Diguéssim, ha baixat una mica l'import. Caldrà veure les esbergínies com van. Les esbergínies, mira, aquí les tenim, les esbergínies sí. Que la gent, ara potser sembla que siguin com negres, però tenen aquell color... Morat. Durat, sí. Ai, durat no. Morat, malva, morat, eh? Sí. Doncs les esbergínies resulta mira, que... Mira quin interessat. Està mira quin interessat està de Manel Cuyat. El preu de les esbergínies. L'esbergínia ha pujat de preu, eh? Ha pujat. Sí, bastant, o què? Ha pujat i està a 83,87. Mm. Pràcticament 83,87. El tomàquet a 82,86. Fixeu-vos que... A veure si hi haurà un empat tècnic aquí. No ho sé. És que anava a 69, eh? Sí, desembre. Sí, anava a 69. Deu ser que ara l'època com més d'estiu és una mica més cara. Però això és una alça important, eh? I finalment la taronja es manté el preu, que és una cosa com que posen en càmeres, n'hi ha tot l'any, de taronges, i llavors... Sí. Oi que la taronja té un preu molt constant? Jo no sé si són més... Que està a 40. Està a 38,42. 38,42. Estava a 40 al desembre. Sí. Llavors, sí. Clar, tot això que he anat a comprar al mercat, que és la compra d'aquest matí que hem fet aquí a la redacció de divendres, dius, bueno, aviam, què podem fer? D'entrada, tenim aquest problema entre la taronja i el tomàquet, que estan més o menys al mateix import. Sí. Però és que el tomàquet ja ha dit que no vol saber res de la taronja, per tant, no els podem combinar. Al mateix temps, tenim que el tomàquet tampoc vol saber res del líquid blau. De manera que moment, tampoc acabes de dir combinar. Que el tomàquet no vol saber res de la taronja. Jo crec que el tomàquet no vol saber res de l'esbergínia ni de l'aigua blava. Perdó, m'he equivocat. Sisplau. No, perquè efectivament, ara que ho dius, el tomàquet amb la taronja, van intentar fer un plat bastant gustós al desembre, que es va acabar fent malbé a l'últim moment. Però van estar cuinant un plat al desembre. En tot cas, la taronja, no. El tomàquet... Ha deixat clar que no vol fer un plat amb... No vol fer una escalivada. Sortiria una samfaina, una escalivada. No vol fer una escalivada. Jo, de tot això, el que entrec és una escalivada. I amb el líquid blau tampoc. Tampoc vol fer res. Ara, en canvi, el líquid blau té ganes de fer com una mena de plat així. D'entrada, sempre li ha agradat una mica intentar fer un gran plat, diguem-ne, amb el tomàquet. I si poséssim una mica de taronja, tampoc li molestaria. Sí, un gazpacho. Vol dir que amb aquesta mica de problema de mercat estem en aquests moments. No sé si hauré d'anar a comprar productes al mercat d'aquí 6 mesos un altre cop o no. Diguem que el productor del líquid blau, el productor del líquid blau em sembla que rondava avui per Barcelona i Manel Manchón, no sé, jo m'ha semblat veure't Manel Manchón que estava per allà. Que estaves per allà escoltant i en un moment en què han sortit uns joves de la PA a fer una reivindicació en aquest acte que havia organitzat el periòdico. Què t'ha semblat a aquesta conferència de Mariano Rajoy avui? Quin seria el titular que faries tu? Després l'escoltarem amb ell. No, que es manté, que no variarà. Diguéssim que el productor de l'aigua blava es manté en els seus principis, que farà exactament el mateix que va fer el 20 de desembre. Però jo el veig una mica més atrevit. Veurem la nit electoral, perquè m'ha deixat entendre que podria... iniciar o proposar alguna reforma constitucional, fer un pas una mica més atrevit per intentar aconseguir el suport del tomàquet. Doncs escolta, veurem si li dones suport al tomàquet i efectivament fan un gazpacho, però escoltem què ha dit Rajoy avui en aquesta conferència. El veto es la negación de la política. Podemos afrontar conjuntamente los grandes problemas que tiene España. Es decir, pues habla usted antes de Cataluña. Pues bueno, si venimos el Partido Popular y el Partido Socialista juntos, creo que tenemos más posibilidades de hacer las cosas que si viene cada uno por su lado, ¿no? ¿Y de la investidura? ¿Qué ha dicho de la investidura? Significa que si no recibe apoyos, no irá a la investidura, como hizo en enero. ¿A qué vamos a ir a la investidura? La investidura sirve para investir un presidente. Es que... No, perdón, es que hemos estado
4 meses perdiendo el tiempo. Es decir, a la investidura se va a ser investido. Si no, no tiene ningún sentido. ¿A qué vamos a ir a la investidura? Hi havia un aplaudiment. Tu anaves a fer algun comentari. Manel, és el que aplaudí. Moltíssima gent ha aplaudit, perquè jo l'he vist molt desinhibit. És veritat que també el format, les persones que hi havia, l'auditori més adreçat a l'economia, al món econòmic, doncs ell se sentia més còmode. I ha deixat anar 2 o 3, diguéssim, sortides, no de to, però sí més lleugeres, que la gent ha aplaudit. Aquest gest mateix de dir, investidura, s'ha d'anar si tens garantia. Ell té, diguéssim, els arguments que ell manté són bàsicament els mateixos del 20 de desembre. Una mica com si els seus assessors li haguessin dit a Mariano Rajoy, sé tu. Deixa't anar. Surt i disfruta i deixa't anar i ja salga el sol por donde quiera, que diuen, no? Sí, una mica sí. Manel, què estaves comentant? No, jo volia dir 3 coses relacionades amb tot això, La primera, que jo les banderes no l'he posat. A les banderes espanyoles de Barcelona no has estat tu? Queda eximint, no, perquè hi ha hagut tantes preguntes per anar contestant. Segona, una constatació. El blau no es dona a la naturalesa. No, pel que veig. O sigui, no hi ha fruites blaves. No hi ha flors blaves. Hi ha algun licor. Algun licor. Els barrufets són blaves. A veure, hi ha papallones. El cel és blau. Però tu faries una samfaina amb una papallona? A veure, jo una samfaina la faig amb un carrasó. Amb una papallona no. Però amb una taronja tampoc. No siguis dolent, perquè el cel, tot i no ser blau, se'l veu blau. I el mar, tot i no ser blau, se'l veu blau. I l'altra cosa. I són coses ben agradables. Sobre això que ha sortit de la... No, si no critico pas el teu bast, tu fes el que vulguis. Jo només simplement dic a l'espectador que a la naturalesa, per naturalesa, el blau no hi és. Al cel hi ha blau. I al mar. I al mar. Se'ls veu, no ho són, però se'ls veu. Però com a fruita no, o sigui, no es pot fer una samfaina. Ja està, i només dic això, és propaganda subliminal. Per això el blau està sempre sol. Exacte, per això sempre està sol. A veure, l'altra cosa. Allò d'anar per tercera vegada a unes eleccions. Sí. Ara. Naturalment, això és una mesura de pressió. Com que la gent no vol anar una altra vegada a les eleccions, doncs el Rajoy fa com a mesura de pressió per dir, escolteu, si no voleu anar a terceres eleccions, doncs voteu a mi i no barregeu el vot ni disperseu el vot, sinó que el concentreu en la meva persona i no haurem d'anar a terceres eleccions. Dit això, jo, en Rajoy, no li veig ni la sinceritat quan diu això. Fixeu-vos-hi bé. Mariano Rajoy, anar rient, el líquid blau, les vaques, els vents, la carxofa... Fa molt de riure, en Rajoy. Però en Rajoy fa 6 mesos que governa sol, amb majoria absoluta, perquè no va segons els resultats de les últimes eleccions, sinó de les altres. Per tant, fa el que vol. No ha de donar comptes ni al Parlament, ni a l'oposició, ni res de res, perquè el Parlament està finiquitat. Va tirant. I a més a més... Bueno, fa el que vol, no. Sí, espera, et diré perquè fa el que vol. Perquè no està fent res, està paralitzat el país. No. Està fent el marca. No, home, no. El recurs és el constitucional, tot això funciona. Clar que sí, que funcionen. No. Bueno, és clar que funciona, és el que t'estic dient. És un estat que està funcionant. Manel, deixa'm acabar. Te'n deixo. Clar que funciona, per això t'estic dient que funciona en 6 mesos sense cap mena de control. I amb els pressupostos aprovats, que se'ls va aprovar ell. O sigui... Que això que no, jo no quiero ir a unas terceras elecciones, home, a veure, t'imagines un any més, o sigui, un any, acumular un any, sense haver donat comptes a ningú, governant a majoria absoluta i sense que ningú l'hagi votat, i això és la cosa en raó. O sigui, molt de riure, però alerta que aquest senyor és més llest del que ens pensem. Sí, probablement jo és que m'he quedat amb el tema de la cistella de Pere Mas. Això no t'ha agradat, això que dius? Això sí, però jo m'he quedat abans amb això perquè m'agrada molt la cuina i pensava com es cuina i em faltava alguna cosa. I és que en aquesta cistella, i tothom que li agrada la cuina sap que falten espècies, falta la sal de la vida, falten cosetes. Llavors, intentar cuinar amb 4 ingredients només és com intentar cuinar... Vols dir que l'oms falta l'oms? Només dic que... Només dic... Que si tu vols un bon resultat, home, falta una mica de salseta aquí, aquí, això d'entrada. Tot i que... Molt bé. Està bé que siguin els 4 principals, però tampoc cal oblidar que falten altres ingredients.
Per altra banda, potser per la política de pactes podríem consultar els germans Roca a veure què farien ells amb tot això. Segurament algun plat especial. El que veig jo és que cuinar a la contra tampoc es pot. És a dir, tu quan barreges ingredients busques o sigui l'afinitat o el contrast, que de vegades sorprenentment també queda molt bé. Per tant, jo m'obriria una miqueta més de mires. Jo el que penso en aquesta cistella és que està molt quadriculada. M'encanta això del contrast, però quin contrast hi veus? És a dir, el contrast... Per on l'agafaries, tu? És que, saps què passa? Que o tots contra la Virgínia o tots contra l'aigua blava, no veig com es pot cuinar una cosa, saps? Llavors, jo ho simplifico una mica així, és a dir... Alguna pista ha donat. Escolta, Pere, jo et suggeriria tots... que traguessis els ingredients de la cistella, perquè si no els espectadors que s'acaben d'incorporar... No entendran que si m'he begut l'enteniment, no? Que la Núria... Estem delirant. Estem delirant perquè no es poden publicar enquestes. Llavors aquí cadascú que interpreti el que vulgui. Taronges, Virgínia, aigua blava i tomàquet. Els espectadors que s'haven d'incorporar, haig de tornar-los a dir el que... No, perquè encara no han parlat ni Matthew Dree ni Christoph Aranza. A veure, artístic, a la cosa. Dos coses d'esta mañana. Primero, estas banderas que me parecían que querían casi legar la ciudad. Banderas deben expresar la libertad, la dignidad, la vida. Sí. Y no legar monumentos en esta manera casi da ocupación. Mira cómo estaban. No sí, es sí. para nada un señal... Bueno, positivo. Ha estat que coincidia amb l'arribada de Rajoy, també amb el partit de la Roja, és a dir, aquí hi ha un seguit de l'elecció, però verdad. Cap partit ho ha reivindicat, això, eh? Es verdad que es el viento de verano o cualquier otro movimiento atmosférico. Y segunda cosa, he oído un señor Rajoy esta mañana que él hablaba también de trenes de Cataluña. Que a mí me interesa mucho porque aquí vengo con el tren, con Rodalías. Sí, muy bien. ¿Y bueno, vens bé? No. Él hoy, que debería explicar la situación, bueno, ha empezado a acusar Generalitat, que trenes están en manos de este gobierno que exactamente, como decía Manuel, gobierna sin control últimos meses y hace esto que quiere. Entonces, yo debo decir que estas promesas que hoy ha ofrecido, sobre todo en Cataluña, adelante el derecho y la dignidad de una nación, que es una cuestión fundamental en este momento en el Estado español, no solamente no se puede creer, son palabras vacías. Diría más, creo que propiamente en estas elecciones la cuestión catalana es la cuestión más importante. Porque toda la campaña electoral ha mostrado que partidos no han ofrecido nada. Y debemos volver a ideales y a valores más importantes por los que tenemos en corazón. Y no solamente, no pienso solamente a catalanes o catalanas. O pienso a catalanes que viven aquí, yo que soy extranjero y que me siento catalán, que condivido los valores catalanes. Y creo que en esto... En estas últimas horas antes de elecciones, creo que cada uno que vive en este fantástico país de Cataluña debería pensar a cuáles valores quiere dar propio voto. Y hoy, hoy debemos defender una cosa, el valor fundamental, que es el valor autodeterminación, que es para mí el derecho humano de una nación para autodeterminación. Y esto necesita respeto no solamente de catalanes, pero de todos que han encontrado casa en esta tierra, en esta patria, en esta nación, y que también en estas elecciones de Estado español deberían mostrar el valor fundamental. Sine qua non, no se puede ir adelante. Y aquí palabras de señor Rajoy a Barcelona. O sigui, que en aquesta cistella no hi veus... Bueno, ella es quedaria amb l'esvergínia o amb la sal de la vida, que deia, i les espècies. On està la resta? Gràcies, perquè això lliga perfectament. És un gancho perfecte del que volia dir, justament. És que mirant les imatges de totes aquestes banderes espanyoles, se m'ha acudit que ningú, absolutament ningú, està parlant de què pensen les forces armades espanyoles d'aquesta situació. Perquè si anem a terceres eleccions, la inestabilitat política creixerà. Si els polítics
cony d'aquest de la taronja, del tomàquet, de la basilia i tot això. Hauríem pogut ficar una ampolla de curaçao, també. Vull dir que no. Això, veus? Alegrar la cosa. Ara, com vaig ser descobert el código. Però la veritat és, no és pala, gairebé no és pala de Catalunya, o només és pala de Catalunya quan aquests polítics venen cap aquí, llavors sí que comenten el tema una mica i destranquis, diguem, vull dir, tangencialment. Però estic segur que les forces armades i el seu cap, que és el rei d'Espanya, estan mirant amb lupa el que està passant a Catalunya i de retruc, segurament, al País Basc i altres llocs també. Però no se'n parla de tot això. I tot això m'ha fet pensar en aquesta versió, sembla que verídica, que ara tenim del cop d'estat del 1981, que el cop d'estat original era una cosa planificada entre partits per formar una coalició contra natura, amb socialistes, amb comunistes, amb gent de dreta i tot això, per evitar la disgregació de la unitat d'Espanya i tal. No dic que hi haurà un altre cop d'estat, ni molt menys, però m'agradaria saber exactament el que estan pensant els caps de les forces armades en aquests moments. Les forces armades d'ara no són les de l'any 81, eh? No, és molt diferent, exacte. Tot això. No, però alguna opinió deu tenir. És bastant irrellevant, el que pensi. Bastant irrellevant. O sigui, no tenen en aquests moments no tenen cap paper a l'Espanya. Bueno, sobre això, sobre la mena aquesta de... 2016. A veure, després del mercat i de la compra que has fet... No, jo potser ens acabarem menjant una altra cosa, un entrecot a la brasa, o ja esperem que... Això, perdona, que t'ho digues, una natura morta. Sí, sí, bueno, hem fet un... Literalment, fet un bodegot, però morta. Morta, però ens farà de corcoll, eh? Ens farà de corcoll, estarà molt morta, però... I que ho pintin a l'oli, això. Ho tindrem aquí de record. No, o sigui, clar, és que realment, avui què és, dimecres o dimarts? Dimarts. Hem d'anar a votar diumenge. I tant. Entre mig tenim el Brexit i ara ja en parlarem. Però podem fer totes les comparacions i bromes amb les fruites aquestes, però realment diumenge ens trobarem davant d'una mena de disjuntiva francament complicada. La persona que individualment vagi a dipositar el seu vot, jo vaig defensar en el seu moment que el que havíem de fer era votar exactament el mateix que l'última vegada, perquè no ens podien traspassar els ciutadans un problema que havia generat la classe política amb la seva incapacitat de negociar, pactar o trobar una solució. Sí que és veritat que hi ha hagut un canvi radical. Bé, radical no, però un canvi fonamental, que ha estat l'agrupació de l'esquerra, l'aparició d'Units Podem, a nivell espanyol, i el fet que no hi hagi la disgregació de tots els vots d'Esquerra Unida, ha alterat el que potser en Rajoy, des del seu immobilisme històric, perquè això sí que no és cap novetat, que Rajoy actuï d'aquesta manera, amb el problema català, ha fet això, que vagi passant el temps i ja es resoldrà de manera automàtica o ja s'embarbussaran els catalans ells solets. El que passa és que ell potser pensava que amb una repetició electoral hi hauria una certa polarització, uns quants que votaran el PP, uns quants que votaran vés a saber què, però és que resulta que hi ha hagut aquest nou escenari. I ara resulta que la gran discussió, potser l'endemà del 26J, és qui ha quedat segon. Perquè podria arribar a passar que quedés segon en vots un partit i en escons un altre. Aquestes apassionants discussions que es van generar a Catalunya interessadament sobre qui havia guanyat les eleccions del 27S, ara resulta que potser es reprodueixen a nivell espanyol. Però amb un afegitó, que el segon i el tercer, tot i que haurien de ser aliats naturals, estic parlant, evidentment, d'Units Podem i del PSOE, i que haurien d'encarnar aquest gir a l'esquerra i aquest desig de transformació que la ciutadania va expressar votant aquests partits i votant també Ciutadans, no es reflectirà, no s'entenen, no hi ha manera. Estan, perdó, a mata de golla, per dir-ho vulgarment. Per tant, realment, el que pugui passar després del 26J, home, bueno, escolta, ens anirem tots de vacances i ja hi tornarem al setembre. I al final potser descobrim que sense govern s'està millor que en govern. Però realment, la decisió... Que en Rajoy està convençut, segur, eh? Perdó? Que en Rajoy està convençut d'això, és el que acabo de dir. Potser ens donem alguna sorpresa. De fet, sense cuinar, en tant percents, la distància entre el PP i Units Podem no és tan gran com en l'atribució d'escons, perquè en l'atribució d'escons, en la cuina el que es fa és una mica de record de vot, una mica de correcció segons els senyors de la cuina, però la cuina cada cop sap com... cadascú sap com cuina. M'ha quedat un dubte i tu, Manel, ens el pots aclarir, perquè avui tots els titulars i tuits que he llegit era que Mariano Rajoy continua apostant per la gran coalició. Jo no sé si ho ha verbalitzat així també en aquesta entrevista-conferència amb el Periódico o ha parlat només d'un pacte amb el PSOE. No, no, gran coalició. Gran coalició s'ha referit constantment a Alemanya, i Alemanya és una gran coalició, sobretot entre el PP i el PSOE. Potser és que el recull de talls que ens han arribat ell parlava específicament del PSOE. Però escolta, Pere, quan deies, avui el Rajoy ha deixat caure bastantes coses, diguéssim, no només que ell manté aquesta mena de situació bastant a la defensiva, sinó que ha dit
que en el fons, que és el problema que té el PP, el PP pot quedar primer, però no està gens clar què passarà en pròpia figura del senyor Rajoy, i ell ho sap, és plenament conscient. És plenament conscient. Això està sobre la taula, perquè quan ell ha dit, home, quin sentit té que jo em retiri si guanyo les eleccions? Ara, quin sentit té que jo me'n vagi i altres no se'n vagin? És que, amb el que està obrint si està la possibilitat que se'n vagin dos, i no un. És que si està, potser està comptant que dins del PSOE s'organitza un cacau tan gran que acabi saltant el Pedro Sánchez. I clar, i no és el mateix un Rajoy amb 116 diputats que amb 125 diputats. Voldria dir que ha avançat i no ha retrocedit. Per tant, tindrà més o menys força aquella nit electoral. Vull dir, està tot bastant obert, encara que diem aquí que ja ho deixem tot va absolutament i que anem cap a unes... Jo crec que terceres eleccions no anirem. De cap manera anirem. Podem estar bastant segurs. Dèiem que hi havia aquest misteri del que havia passat avui a la ciutat de Barcelona, que ens hem llevat amb diferents monuments disfressats amb la bandera espanyola, entre ells, per exemple, la plaça Monumental, la de mossèn Verdaguer, la d'Estació de Sants, la plaça Joan Carles I, que ningú havia reivindicat l'autoria. Aquestes són algunes imatges que s'han pogut veure primer al matí, que després l'Ajuntament ha fet retirar totes aquestes banderes perquè no s'ajustaven a la normativa. Però qui sí ha reivindicat una altra col·locació de bandera i quina bandera ha estat el partit Vox, que va col·locar ahir una bandera espanyola de 18 per 11 metres per reivindicar la sobirania del penyal. La maniobra va durar només poc temps, 20 minuts, i va acabar amb la detenció del president del partit a Madrid, Nacho Mínguez, a càrrec de la policia de Gibraltar. Tot això passava arran també de la visita del primer ministre Cameron al penyal reclamant el no del Brexit, una visita en la qual finalment David Cameron no va poder fer campanya perquè es va suspendre aquests actes de campanya per l'assassinat de la diputada laborista Jo Cox. Bé, nosaltres parlarem de seguida del Brexit, de quines conseqüències pot tenir aquest referèndum. Tenim molt interès en escoltar-te, Matthew, com ho estàs vivint tu des d'aquí, què t'arriba també des d'allà, què creus que pot acabar passant, fins a quin punt ha estat un punt d'inflexió també en els missatges que s'han sentit en les últimes hores, perquè a través de les borses s'ha vist que hi ha hagut com una mena de intenció a l'alça, sobretot en el dia d'ahir, en els últims moments, l'últim dia i sobretot també arran de la mort també de la diputada laborista, quina relació causa-efecte pot tenir això una cosa amb l'altra. De seguida en parlarem, però també, i molt inquietant, el que hem vist en les últimes hores a les platges de Cambrils. És aquesta imatge, és la imatge d'un tauró que van veure un seguit de pescadors, que en el dia d'avui, d'ahir, se'l va veure i en el dia d'avui ja havia desaparegut. Però en qualsevol cas era un tauró d'una mida considerable. Bé, el que dèiem, de seguida parlarem també del que ha passat en això, en la sensació de por, de dir, a veure, què passa ara que comença l'estiu, si ens podem banyar o no ens podem banyar, perquè hi havia aquest tauró a la platja de Cambrils, i del Dia Mundial del Ioga, que és tan necessari tal com estan els nervis, és el Dia Mundial de la Música. Però començarem pel Brexit. Fins ara. Bé, i com dèiem, al Regne Unit queden poques hores per fer un referèndum que pot fer tremolar tota la Unió Europea si guanya l'opció del sí. A hores d'ara, les enquestes mostren una certa recuperació del no a la sortida de la Unió Europea, del no, per tant, al Brexit. Segons una enquesta del Nielsen Social Research, la darrera que s'ha fet pública, aquest seria el resultat, el 47% estan a favor del Brexit i un 53% hi estan en contra i, per tant, es volen quedar a la Unió Europea. Fa dies també que es detecta un canvi en aquesta tendència que podria haver començat, malauradament, amb l'assassinat de la diputada laborista Jo Cox a càrrec d'un partidari del Brexit. Podem fer un cop d'ull al que va passar en la borsa, en la gràfica i en l'evolució de la borsa, amb l'IBEX 35 coincidint amb el dia i amb les hores, aquí esteu veient en les hores en què es va conèixer la notícia de la mort, és terrible, veure aquesta comparativa, però això va ser així.
És a dir, a 5:45 de la tarda estàvem informant aquí al programa de la mort d'aquesta diputada laborista i veieu quina és la línia ascendent que va viure la borsa, que continua remuntant en relació amb alguns indicadors que estic veient ara de les borses de París, que han tancat a l'alça i també d'altres. Està pujant, per exemple, l'IBEX 35 està pujant un 0,52. Aquesta és una tendència que s'ha mantingut, com dèiem, des de la malaurada mort de la diputada laborista Jo Cux. Bé, no sé si teniu la sensació que aquesta tendència s'ha revertit efectivament i que això, en aquest cas, Matthew, es mantindrà fins al dia de conèixer el resultat del referèndum. Home, no soc ningú per dir-ho, perquè no sé què passarà. Has dit que tot Europa està tremolant, però jo estic tremolant físicament ara, vull dir, a l'estudi, sí. Perquè tot això, i a mi i la major part dels 2 milions de britànics que vivim a la Unió Europea, en alguns casos des de fa sí. dècades, no ens tenen en compte, això m'ho han dit de diverses fonts de la Gran Bretanya, incloent-hi l'ex-cònsul britànic a Barcelona fa poc, em van dir, no, vosaltres no compteu per res. El que em fa mala espina de tot aquest tema és que, evidentment, pel sí i pel no, hi ha uns arguments racionals, correctes i tot això, com amb qualsevol altre tema. Però el tema de fons, el tema de debò, el tema perquè tot això s'ha convertit en un gran què i ha dividit tot el país d'una manera que, francament, no he vist des de fa molts anys, és perquè el tema principal és la immigració. I darrere aquesta por a la immigració tenim una reacció que pot ser senzillament d'orgull nacional, però aquest orgull nacional portat a un cert punt esdevé xovinisme i xenofòbia. És a dir, estem veient els pitjors aspectes de la població britànica, i sobretot l'anglesa, perquè els escocesos no estan, la majoria volen quedar-se a Europa. I per tant, jo crec que no només aquest assassinat, però també una campanya de l'UKIP, el partit aquest xenòfob a favor de UKIP, sí. United Kingdom sí. Independence Party. Sí. Ells van començar una campanya lletjíssima, amb una foto molt gran, una pancarta molt gran, amb tot d'imatges d'immigrants sirians caminant per un camí europeu, i va dir, això s'ha d'aturar. O sigui, xenofòbia pura. I em sembla que és la combinació de les dues coses, de l'assassinat fet per un boig d'ultradreta i tal, i aquesta campanya tan lletja ha fet veure a molts anglesos que en el fons de tot això hi ha una cosa molt lletja, que no té res a veure amb arguments racionals sobre la burocràcia de Brussel·les i tot això. És una cosa que, vaja, fa vergonya aliena a molta gent a la Gran Bretanya. I, per tant, a sobre de tot això hi ha el fet, com és que això només està passant a la Gran Bretanya? Com és que tots els països no estan dient, hòstia, hi ha massa immigrants europeus en el nostre país, hem de fer un referèndum? I la raó és pura casualitat. El Partit Conservador va decidir incloure un referèndum sobre la independència al seu últim programa per raons purament estratègiques electorals, per esgarrapar 4 vots de l'UKIP. Però pensaven que no guanyarien les eleccions amb majoria absoluta. Pensaven que havien de fer una coalició, segurament amb qui fos, els liberals, qui fos. I el resultat ha estat que estan ara obligats a fer aquest referèndum. Han obert aquesta caixa de trons perquè hi ha una mentalitat a Anglaterra entre un sector, això del... Hi havia una sèrie que no per res es deia Little Britain, o sigui, és aquella mentalitat que tots estem allà a l'illa tancats i còmodes i millor sense els estrangers. Els estrangers fan les coses malament, viuen en un lloc que es diu el continent, no? Europa per aquesta gent és el continent. I, vaja, tot plegat no hauria d'haver tingut lloc mai, és el que resumim. Deixa'm preguntar-te, dius, els que vam marxar no comptem per res. Personalment, a tu, com et podria afectar un resultat o un altre? Sí, és la pregunta d'un milió. Vaig fer un article justament sobre això per The Guardian, perquè un cop l'any em demanen un article, perquè tocava això. Vaig mirar el pitjor dels casos, que és que no passarà res, com a mínim, durant uns quants anys, i el
el millor dels casos i el pitjor dels casos és que tots haurem de renegociar permisos de residència, permisos de treball i tot això. I vaig rebre un tuit d'un advocat britànic especialitzat en el tema, havia llegit l'article i diu serà el pitjor dels casos. Serà el pitjor dels casos, sí, eh? Sí, perquè a Anglaterra no... No contemplen el millor dels escenaris. Exacte, perquè tractaran els europeus, diguem, els de la Unió Europea a Anglaterra, no poden tractar-los com abans, perquè en aquest cas... Perquè llavors perquè, han marxat. Perquè fer un referèndum, no té sentit. Per tant, a poc els aniran traient els drets que tenen específicament com a ciutadans de la Unió Europea, i en aquest cas, evidentment, tant a l'estat espanyol com a qualsevol altre país de la Unió Europea començaran a fer el mateix. Amb però tu mantens una doble nacionalitat o com funciona? No puc tenir doble nacionalitat. No pots. O sigui... No pots com Pere Mas, que és francès, no somriguis, però és veritat. No, no, sí. Tu mantens una doble nacionalitat. Francès i espanyol. I espanyol. Sí, acte especial entre els francesos i l'estat espanyol. En aquest cas sí que es pot, cas, sí. Sí, però la Gran Bretanya si no. Si sol·licito un passaport espanyol que no descompto, ja. Perquè a més puc votar a favor de la independència amb el meu passaport espanyol, cosa que ara no puc fer, doncs és una possibilitat, però vol dir renunciar al passaport britànic. I conec anglesos, tres en concret, que com que tenen un avi irlandès, això els dona dret a un passaport irlandès. Yeah. I ara la població irlandesa està creixent bastant gràcies a aquests anglesos que tenen dret. Però ho han fet tots. I sí que poden mantenir la doble nacionalitat, la britànica, perdó, l'anglesa i la irlandesa? Crec que sí. En aquest cas sí que es pot. Que hi ha un pacte aquí. Nosaltres també tenim el nostre company Liam, que normalment està amb nosaltres portant l'Estedi. Sí, aquí el tenim, que ell és britànic, i va demanar la nacionalitat espanyola. En aquest moment ell està nacionalitzat espanyol per bé que va néixer a la Gran Bretanya, però és ben bé el que comentaves, que o una o l'altra, però no hi ha aquests pactes que s'han establert, per exemple, amb França. Ell ja no està nacionalitzat a Anglaterra. No. Bé, conseqüències econòmiques, Manel Manchón, també del Brexit. Dèiem que els mercats estan sacsejats. Hi ha hagut aquesta estabilitat, aquesta tendència, diguem que a l'alça darrerament, però en qualsevol cas hi ha molta incertesa i el que pugui passar a les borses i a nivell d'inversions els pròxims dies i els pròxims mesos en funció del que passi també pot ser bastant desconcertant. Home, jo crec que hauríem de diferenciar el que pugui ser a curt termini, que és els moviments dels mercats, que pot passar aquí de tot, fins i tot a Espanya també podem sortir rebotats amb la prima de risc. Però si pensem més a mig i llarg termini, no hi haurà unes conseqüències immediates de cara a les empreses. Sí que és veritat que el Regne Unit tindria un problema que pot ser també un benefici amb la mentalitat britànica, que és dir que la lliura esterlina cobri valor, però per les seves exportacions a mig termini és un problema. Després, pel món financer, els bancs que s'instal·len a la City tenen un gran avantatge per ser la Unió Europea, és a dir, un banc xinès, un banc de qualsevol part del món, quan està a la City té un passaport per ser de la Unió Europea, pot operar dintre de la Unió Europea perquè forma part del Regne Unit de la Unió Europea. Aquest passaport el deixarien de tenir. Llavors, la City està bastant preocupada pel que pugui passar. Al marge que hi ha dos grans... ara que parlaves d'Irlanda, hi ha, jo diria, tres places que poden agafar el relleu de Londres, que podria ser Frankfurt, París, no tant, però Dublín. Perquè Dublín es pot aprofitar, Irlanda, moltíssim d'aquesta situació, perquè no deixa de ser de cultura anglosaxona, pot agafar totes les inversions que ja les té dels Estats Units i està al costat de Londres. I en qüestions fiscals ja ho ha fet. I en qüestions fiscals, per tant, atenció amb Irlanda, perquè pot estar interessada. Jo m'he quedat amb una cosa del que ha dit el Matthew, que s'ha arribat a aquest referèndum perquè era una promesa electoral dins d'un programa d'un partit que casualment va guanyar per majoria absoluta, casualment no, és igual, els vots van fer que guanyés per majoria absoluta i per tant l'ha hagut de complir. Estàs plantejant un escenari que Podem guanyés en majoria absoluta. Clar, jo dic, calla, dic, ara imagina't que aquest partit que va dient... Ho portes al teu terreny. Clar, no, he pensat, què passaria si el partit que diu que plantejaria un referèndum realment
per aquestes coses de la vida guanyés, que vaja, per lo que hem vist de la cistella andorrana, la cistella andorrana diu que no. Estem parlant d'Units Podem. Exacte, estem parlant d'Units Podem, que parla d'aquest referèndum, que és molt còmode parlar-ne també quan saps que també hauràs de pactar i negociar, per tant, això és el que no li va passar al Partit Conservador. En aquest cas, que no va haver de negociar, etcètera. De totes maneres, hauria pogut fer enrere, o no? Com vols dir? Home, però portava això en un programa... Ui, quines coses! No, un moment, pregunto. Sí que havien fet una cosa, que és endarrerir-ho fins al final de la legislatura. Jo pregunto, encara que fos una promesa electoral, no hagués pogut dir ara no toca? No, perquè van fer al revés, o sigui, el van avançar perquè ja veien que la caixa de trons... D'acord. Ara ja ho he dit. A mi parece que en nuestro caso ya han empezado a preparar terreno para no realizar ninguna de estas promesas y estamos ya preparados que todo fue cancelado. Manel, a veure, jo de tot això trobo una frivolitat tremenda d'en Cameron. Primera per això, primer per haver promès una cosa, per agafar uns vots, o sigui, el que trobo més frívol i més perillós és que com a moneda de canvi sigui la Unió Europea, perquè vostè podria haver dit una altra cosa. Llavors, Europa, que és una cosa bastant seriosa, o molt seriosa, que és una força econòmica i política important dintre de l'ordre mundial, no, clar, que sigui una moneda de canvi, no, mirarem a veure si sortim de la Unió Europea. Això ho trobo gravíssim. I, per altra banda, això ens afecta a nosaltres, perquè aquí sembla que això sigui un problema intern de la Gran Bretanya, o si se'n va, si se'n va, això ens afecta a nosaltres, afecta a Europa. Quan dic nosaltres, vull dir Europa i nosaltres com a formant part d'Europa. Perquè Europa és un joc d'equilibris. Hi ha uns països que són molt dèbils i que tenen molt rellevants, però hi ha països que tenen una rellevància enorme, com per exemple Alemanya. Llavors, i per exemple, la Gran Bretanya, o sigui Anglaterra. Si això es trenca, tot això bascula cap a un altre cantó, i per tant, aquesta dependència cap a Alemanya. No dic que la senyora Merkel, però la senyora Merkel passarà. Jo parlo d'Alemanya com a potència econòmica, com a Alemanya que governa, que de fet governa gairebé a Europa. Llavors, que hi hagi aquests equilibris, que hi hagi Anglaterra com a força econòmica, política, i que hi hagi Alemanya i que hi hagi altres països, això és important i és un tresor, i és una cosa que hem de vetllar. Ho dic també perquè de vegades aquí anem a l'ofrívol. Ah, Europa és igual, Europa no és igual. Jo repeteixo, enmig de les economies emergents que hi ha, la Xina, totes aquestes que es diuen, la Índia, bueno, poden posar en qüestió, però que hi són. Que hi hagi un continent europeu davant d'Estats Units i davant de Rússia que sigui potent, això és importantíssim. Tot l'altre és circumstancial, de dir, no, és que l'Europa dels refugiats... Això dels refugiats fa molta vergonya i és un drama, però això no posa en qüestió els ideals d'Europa. I els ideals d'Europa, que són els fundacionals d'Europa, d'arribar a una... La construcció d'Europa serà molt complicada, està sent molt complicada, és molt complicada, perquè tot és molt complicat en aquest món. Però els ideals d'Europa són els ideals d'Europa. I aquests ideals d'Europa nosaltres els hem de defensar. I en comptes de frivolitzar, fins i tot com en Cameron, no, Europa té importància, és igual, tornem a la passeta. A la passeta no hi tornem mai, i si no seria una catàstrofe total per al món, no solament per Catalunya, per Espanya i per Anglaterra, sinó per al món. Tens tota la raó en això. Diguem, ja d'una vegada. Sí, perquè hi ha una cosa que parlem del Regne Unit, ells pensen, fins i tot quan s'enquesta la gent que és partidària de marxar, que poden tornar aquella relació amb els països de Commonwealth. I allò ara, doncs, tu no pots estar pensant a 50 anys en el passat, perquè allò està superat. Hi ha tres grans blocs econòmics en el món, tu has de pertànyer a un d'ells. I si ja el tens, ja ets membre, doncs el que has de fer és intentar que la construcció sigui més sòlida. Com diuen els partidaris de quedar-se, necessitem quedar-nos a la Unió Europea per reformar la Unió Europea des de dins. I per col·liderar, perquè el que passa és que el Regne Unit no col·lidera, perquè no està a la zona euro. Perquè ells no volen ser membres que són... I la zona euro és bàsica per intentar ser líder dintre d'aquest continent. Potser de tot això l'únic bo que em podria sortir és una certa clarificació de la posició del Regne Unit dins de la Unió Europea, i no aquesta sensació permanent que és el tapat de l'amigo americano, que té les excepcions des del dia 1, recordes ja anant enrere el xec britànic de la Margaret Thatcher i 20.000 històries que resulten una mica incomprensibles a ull dels altres. No, perquè hem pagat el preu de... Com que són una mica els alumnes rebels de la classe, els hi fem tot a mi... Això ja passa. Hi ha uns fets històrics que sempre s'obliden amb això. Vull dir que
La Gran Bretanya va entrar al que aleshores era el mercat comú el 1973 sense referèndum, amb els conservadors, justament. Després, el 75, van ser els laboristes que van organitzar un referèndum. Un dels partidaris més vocífers era el secretari de l'Interior, o el Ministeri de l'Interior, Roy Jenkins. Roy Jenkins va passar a ser el cap de la Comissió de la Moneda Única Europea, que aleshores es deia ECU. És a dir, hi havia en aquella època una implicació europeista que en l'època tatxeriana i posterior ha desaparegut completament. Veurem què passarà. Ja, ràpidament, per acabar. Per dir que això també és política interna. Això també és política catalana. El del Brexit és política catalana i és política espanyola. No, ho dic perquè els candidats fan, els candidats espanyols sobretot, fan aquells quatre, fan un debat i d'això no en parlen per res. O sigui, és una cosa importantíssima que ens hi juguem al futur d'Europa i com si, no, i sempre són les coses internes. En funció del resultat ja veuràs com se'n parlarà el divendres, l'últim dia de campanya, perquè això també pot incidir en els resultats de les eleccions espanyoles. Bé, acelerem una mica els ànims perquè, a més, avui és el Dia Mundial del Ioga. A veure, Núria Ferrer, que tu has fet ioga. Tu fas ioga? I ens has d'il·lustrar en això de la respiració. Molts anys. Perquè és molt important la respiració. Hi ha molts tipus de ioga. Hi ha molts adeptes al ioga. I molts tipus de ioga. Hi ha molts kundalini ioga, per exemple. El kundalini és bastant espiritual, s'ha de dir, que hi ha aquella... És que té molt d'espiritual. De fet, mirant a Christoph Harança, fins a quin punt això del ioga també s'ha convertit d'una manera, entre cometes, de... Meditació. De meditació, de religió, també, no? És a dir, és la unió, a vegades, és la unió del que és la ment, l'esperit, amb el cos. És la concepció d'un tot. Nosaltres ens hem passat molts anys fent esport pensant en el físic. Evidentment, tenim molt en compte que la ment, doncs, el cervell té molt a veure amb això, però el ioga el que ha fet és unir-ho tot. I llavors uneix exactament cada musculatura, fins i tot treballes el que és els òrgans interns, els pots treballar, els ronyons, el fetge... O sigui, és una unió, és una cosa molt completa. Llavors, hi ha molts tipus de ioga, molts professors diferents, l'experiència de cadascú amb ioga varia molt depenent de l'especialitat que has triat i del professor que també, en aquest cas, et porta, perquè té aquesta vessant que has de connectar una mica, perquè si no entres a la classe, llavors t'ho prens tot a l'arxifla, que això li ha passat a molta gent també, no? I per tant, és una part molt completa. Llavors, el vius d'una manera molt diferent segons els teus interessos. Hi ha gent que ho fa per sentir-se bé, hi ha gent que ho fa per la part més espiritual. És veritat que et troben com un guia, com una mena de ioguis, no? Com una mena de... Bé, en fi, de tota una part espiritual que potser ve a substituir altres que hi havia en el passat. Això, amb això, jo li dono la raó. Estàvem veient imatges de mar, de platges. És magnífic poder fer ioga també amb vistes boniques, perquè ajuda també a aquesta reflexió, a aquesta espiritualitat. I ara hem de transitar cap a les platges, però malauradament per un tema que ens pot posar molt més nerviosos que una sessió de ioga, que no ens hi posa, sinó que ens relaxa. I és que, efectivament, hi havia aquest tauró en aigües de la Costa Daurada, l'ubiquem en la zona de Cambrils, Cap de Salou, concretament és on l'han trobat els membres de la cofreria de Cambrils. Ara els del Cap de Creus i Costa Brava Nord deuen dir, però si tintoreres n'hi ha així, el Colf de Roses... Sí, això sempre passa, Sí, això sempre passa, però disculpeu, però clar, estem veient un tauró d'uns 3 metres i que, com que estem en plenes èpoques ja de platges, vacances, primer dia de maig que els nens no van a l'escola, doncs, home, crea una certa alarma. Un dia vau entrevistar, no en aquest programa, sinó en una telenotícia, un pescador, també una persona del mar, i deia, escolteu, lo normal en el mar és que hi hagi peixos. El que no és normal és que hi hagi persones. Correcte. O sigui que això... Això és el que ara em sentiré dir. Tu diries que el teu banyador. Exacte. Els de Can Fanga heu vist ara un tauró i ja ha fet aquí un tema. I segona, els periodistes tendim a l'alarma i per tant només veiem tintoreres i taurons. Però també t'haig de dir que en el Maresme avui han aparegut dofins que han fet molta gràcia i tothom ha anat a mirar-ho i tothom hi juga. Molt bé, per relaxar-nos una mica més, vull recordar també que és el dia de la música, que això és molt bonic, moltes ciutats del món. Us dic una cosa, i tant, el dia de la música, avui, si encara hi sou a temps, us recomano que aneu a la platja Sant Sebastià, perquè hi ha l'OBC a la platja. Mireu, que m'agrada. I és
És que és una experiència. Sí, perdó. És que és necessari. Però explica-ho, explica-ho, tu. És una experiència sensacional que és que no es pot explicar. Perquè, curiosament, l'espai de la platja és bastant silenciós. Perquè per un costat tens el mar i per l'altre la sorra. Aquella zona, però aquella zona amb tots els turistes i tota la conya aquella. No, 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 que està comprovat, de veritat. Ahir mateix en parlava amb el director d'aquest any perquè l'auditori tria un director cada vegada diferent. I em deia, diu, curiosament, és un espai molt silenciós, de veritat. Diu, i es crea un ambient fantàstic. És un concert de música simfònica. Pels que no estiguin acostumats a seguir temporades, fantàstic perquè és d'iniciació. Hi ha un moment que, a més, recordarà els refugiats, que també serà molt emocionant. I jo crec que tot plegat farà que sigui una cita bastant inoblidable. Obert absolutament a tothom. Sí, gratuït, només tovallola i au, a seure allà. Sí, sí, queda feta la crida i recordar-vos també que el concert d'aquest vespre a la platja Sant Sebastià de Barcelona s'emetrà el dia de la Revetlla dijous a 11:45 pel canal 33. Avui, de tota manera, és a 9:15 del vespre. 9:15 del vespre a la platja de Sant Sebastià de Barcelona amb l'OBC per celebrar el Dia de la Música. Moltes gràcies a tots. Quan ens tornem a veure, ja tindrem resultat del referèndum del Brexit i de les eleccions espanyoles. Gràcies. Nosaltres fem una petita pausa. De seguida, les bruixes envairan el programa. Fins ara. De 7 de la tarda en directe des d'Altafulla, amb moltíssimes ganes. Avui us volem parlar del motiu pel qual hem vingut a Altafulla, i és que aquest divendres i aquest dissabte celebra la 16a edició de Nit de Bruixes. Vindrà moltíssima gent que és bona en aquest sector, i nosaltres abans els hem portat a divendres i m'agradaria presentar-vos-els amb aquest aplaudiment que els hi fem, començant per en Sebastià d'Arbó, psicòleg, periodista i escriptor. També tenim en Pancràs. En Pancràs el podeu trobar a les fires més importants del país. La seva paradeta sempre hi ha cua. És l'home de les corrúpies. És un tros d'argila que s'aixafa amb la mà i permet llegir la personalitat de qui l'apreta. També ens acompanya la Maria del Mar i en Xavi Tor, fills de la Mariló Casals, una de les tarotistes més televisives d'aquest país, que ens va deixar el 2009. Els seus fills tenen una escola a Barcelona i fins i tot han creat el codi ètic del tarot. També tenim alerta en Francisco Rodríguez. És l'autor en llengua espanyola amb més llibres venuts sobre quiromància. Ens explicarà com les línies de les mans parlen de nosaltres. I també la companyia de dansa Rosa Negra. Ens oferiran, jo ho dic d'aquesta manera, una visió de la bruixeria 3.0 a través de la dansa. Tots presentats, tots al vostre lloc. De seguida passaré, menys en Sebastià d'Arbó, que m'agradaria que s'acostés cap aquí. Home, l'home del misteri. És un plaer tenir-te aquí. El plaer és meu, que et convideu, sempre. A mi m'agrada tenir-te aquí perquè m'acompanyis en aquest recorregut per aprendre de, vaja, un certamen que celebrarà aquí per 16a edició, però que no és únic a Catalunya. Què ens passa amb tots aquests temes? A Catalunya potser arribem a un centenar, entre tots els poblets i fires esotèriques i de bruixeria. Penseu que a Catalunya està testimoniada la primera bruixa del continent europeu a l'any 1419. Es deia Samsa de Camins. I era llevadora. La van jutjar a Barcelona. Però després resulta que la primera cacera de bruixes també va ser l'any 1420 al Pirineu. I, per tant, Catalunya té sempre pionera en tot i en bruixeria també. Si parlem de bruixes, parlem de dones sàvies. Sí, sempre estem parlant de dones sàvies perquè dominaven el foc i dominaven els coneixements de les herbes, de les plantes, dels productes de la natura. Aleshores, sabien condimentar-ho i eren, sobretot, guaridores, llevadores, gent que ajudava al bestiar i a les persones. Penseu que la sanitat estava reservada pels nobles i per l'Església. Per tant, el poble ho passava malament. Qui ajudava les anomenades bruixes, que eren dones sàvies, que després es va esdevenir a dir trementinaires. Trementinaires, exactament. Al nord, al Pirineu. Dones realment que coneixien coses que no coneixia normalment la resta de la població. Sebastià, en aquest món de l'esoterisme hi ha gent que ha fet molt mal perquè no ha fet les coses com s'havien de fer.
Eh que sí? Estàs d'acord amb això? Jo ara fa un moment m'he omplert la boca dient que avui teníem els millors, que estaran aquí a la nit de bruixes d'Altafulla. Estàs d'acord amb el que he dit? Tenim totalment. Els millors? I hi ha a Catalunya dues fires que sobresurten. Una és la d'Altafulla, per la tradició, i l'altra la de Cervera, sí, a la que l'arre sí, de Cervera. També hi ha les altres, no volem menys frear, però aquestes sobresurten. I a més aquí hi ha un personatge, avui l'he vist, la Maria del Mar, que és una crac. Exactament. Amb el món de les endevinacions. Doncs, Sebastià, em començo a moure per aquests racons d'aquesta plaça, just davant de l'Ajuntament d'Altafulla. M'agradaria que em anessis escoltant sí, i que participis. T'escoltaré. De moment, mira, aquí, col·loca't aquí, et fa res? Sí? Ja m'han posat. I ja si m'acompanyeu, saludarem en Pancràs. Pancràs, com anem? Molt bé. És curiós, perquè és un home que, si us hi fixeu, us recordareu, el coneixereu en definitiva, perquè es passeja per moltes fires. Jo deia la presentació, i sempre té cua. Sempre. És un privilegi. No sé si és perquè el que parlem o el que diem amb el missatge que transmetim amb el fet dels corrupies omple el que la gent espera, o bé perquè en realitat els duem en un lloc on veritablement pensen per si mateixes les coses i el que fan és averiguar que veritablement el destí no està marcat per ningú. La sort, respectant qualsevol filosofia, dubto molt que la puguem aconseguir per medi de talismans o amulets, i el futur segurament, encara que hi hagi gent que ho digui, respectant també qualsevol fe que pugui haver, jo sóc dels que creuen que el futur no el sap veure ningú. Estic entenent que m'estàs fent una crítica als temes que parlaré després? No. Ja sé que hi ha bon rotllo, perquè us he vist que parlàveu correctament i rèieu fins i tot entre vosaltres. Però què et passa amb la lectura de mans, què et passa amb el tarot? Doncs el mateix que pot passar amb la fe. Quan un té fe amb alguna cosa, no se li pot discutir. I més tenint en compte que la fe és allò que mou muntanyes, oi? Doncs si la gent té fe que hi ha persones que saben veure el futur, per què no ho hem de respectar? Jo penso que tota aquesta gent sempre fa una bona feina. Sí. El que passa que no sempre, tal com ha dit en Sebastià abans, hem trobat persones que aquesta feina la saben fer com tindrien que fer-la. D'acord. Tu ets un psicòleg de fires? De fires sí, però el psicòleg no. Jo no tinc cap excel·lència universitària. El que tinc és una experiència de vida brutal i el fet d'anar investigant coses per la meva manera de fer coses i d'averiguar-les i fixar-me i sense donar-me compte, com aquell que diu, m'he endinsat en un món d'antropologia, psicologia i història que m'ha portat precisament a reconèixer que moltes vegades el destí, la sort i el futur és la conseqüència directa de com fem nosaltres mateixos les coses. Aquesta paradeta que avui ens portes aquí, que s'hi pot llegir Corrúpies, podríem dir que és una tradició molt catalana? No m'atreveixo a dir-ho. La veritat és que... T'ho has inventat tu? No. La veritat és que no ho he inventat jo. M'he trobat persones que m'han ensenyat fins i tot un corrupies, i no l'he fet jo. O sigui, hi ha persones que antigament recorden, quan eren molt petits, que algú els hi va fer un corrupies, i que a sobre el que van fer els hi va produir una sensació de benestar o de seguretat, perquè els hi van fer entendre que som humans, que ens podem equivocar, que no necessàriament sempre hem de fer bé les coses. No cal esforçar-se cada dia en fer molt bé les coses perquè sempre surtin bé. Ni tampoc cal que cada dia puguem fer molt bé les coses per no equivocar-se. El que cal és fer-les i no tenir por del resultat. Diuen que la sort la té aquelles persones que són simples. No us heu preguntat mai per què? Doncs per una raó molt senzilla. Jo arribo a la conclusió que tenen sort, si és que la sort existeix, perquè els responsables hi donem voltes i voltes i voltes i voltes a les coses. No ens volem equivocar. En canvi, els simples actuen per inèrcia. No ho pensen i averiguen abans que altres el resultat. A veure, Pancràs, m'estàs fent una classe magistral, però una classe, no?, de com viure i com passejar-nos per aquesta vida. Doncs clar, però si és més senzill del que sembla. L'únic que hem de fer és creure en nosaltres. Però i per què a les fires tens tanta cua de gent per prémer un tros d'argila i després dir com els hi aniran les coses o què és el que han de fer? No els hi dic com els hi aniran les coses. Si sapigués com els hi aniria les coses, jo no aniria a la fira. Jo em quedaria a casa meva. Però els hi dones molts consells? Això sí. Surten molt contents d'allà? Doncs clar, perquè els hi demostro que són tan humans com tu i com jo. Els hi falta autoestima? Exacte. Els hi falta creure en les persones mateixes, en ells mateixos. Per què tinc tantes cues a les fires? Per què la gent ve a tantes fires seguint-me com segueix?
Doncs perquè en realitat els demostro que la vida no és tan difícil. La vida és aixecar-se del bon dematí i preguntar-se què és el que haig de fer. I afrontar la vida en decisió. Deixa'm preguntar a en Sebastià d'Arbó a veure si això de les corrúpies et sona... Sí, les corrúpies venen dels països musulmans, països islàmics, on utilitzen un element importantíssim, que és la terra, conjuntament amb l'aigua, que és la que dona fertilitat, aleshores ho amassaguen amb les mans i d'aquesta forma impregnen ells, si queden també impregnats, de la mare terra. I a la vegada ells impregnen la terra i d'aquesta forma es crea una correlació. És una mica una teoria, una llei kàrmica també, de la causa i de l'efecte. Està basada en això, eh? Clar. Estàs d'acord? Estàs d'acord? Sí? Sí, sí, estem d'acord. Estem d'acord. És un principi kàrmic. Sí, sí, però que no és tan difícil utilitzar l'expressió correcta. Perdre la por a equivocar-se. Considerar que ens podem equivocar i que som humans. Deixa'm fer una cosa. T'agafo una corrúpia. Això és una corrúpia. Sí. Això que deixarem aquí sobre, al damunt, és una corrúpia. Aquesta està molt treballada, està molt pintada, és molt bonica, té cara, té ulls, té nas. Això és una corrúpia, és un cop acabada. Un cop acabada. Sí, però la corrúpia en realitat és això. Exacte. Et fa res, no, et demanaria que no t'emboliquessis molt, no. Perquè jo estic a punt de fer-ne una i que ara aquí no em diessis més coses del compte. Estem fent, tot plegat estem fent televisió. Correcte, eh? Molt bé. Provem-ho. Provem-ho. Agafem un bossí d'argila, sí. El preparem. Sí. Mà que faci servir per escriure. Mira-la, aquí la tens. Tanca i apreta fort. Obre. Com la veus? Digue'm que bonica. De moment, el que expressa és intuïció, percepció, pensament avançat, angoixa, preocupació, ansietat per fer bé les coses. Però ha guanyat certesa, seguretat i confiança i sembla com si en aquest moment hagués eliminat inseguretat, falta de confiança i por d'equivocar-se. El que passa que ha guanyat responsabilitat respecte al que fa, si dedica o treballa, i carrega les tintes sobre estar tot, arribar tot, preocupar-se de tot, harmonitzar-ho tot, i possiblement el que necessita és no ser tan perfeccionista. Punt. Val. Ara m'estic imaginant, jo aniré pensant amb els incrèduls, perdoneu la resta de professionals que aniré parlant aquesta tarda, però tot això que m'ha explicat en Pancràs està aquí, anàvem marcant moltes coses. Em pots explicar una miqueta la tècnica? De fet, ho fas. La tècnica és molt fàcil. Qui té ganes d'investigar sobre les corrupcions? La tècnica és molt fàcil. Però què hi veus aquí? Jo només veig fang. Ara ho veuràs. Veus aquesta formació d'aquí? Això és esforç, dedicació, obligació. Per què? Responsabilitat. Per què és tot això? Perquè ho representa la marca. O sigui, és un mètode que identifica paraules o frases per les marques que deixem impreses de l'argila. Però això qui ho ha dit? Jo t'ho dic. Perquè després de comparar durant 28 anys aquestes marques en diferents persones i preguntar, al final he arribat a la conclusió de que el que em va dir una senyora una vegada era veritat. És un mètode que identificava marques, estructures o línies que es deixen a l'argila per paraules o frases que identifiquen la conducta, el comportament, la manera de ser, la virtut, la carença o bé el defecte. Jordi, et fa res venir un moment? Pots venir? És que ho dic perquè entre companys ens entendrem. A mi m'ha dit que em dedico a la feina. Et fa res que tu, que ets el regidor del programa, miri a veure si també... Sí? Sí, home. Poses esforç i totes aquestes coses. Però surti malament això, Jordi? Ho dic per comparar amb la meva, eh? Sí, sí, home, sí. Perdona, perquè això és una mala passada, no t'ho havia dit abans, eh? Però... Tanqui, apreta fort. Obre. Està apretant molt fort. No marxis d'aquí, Jordi, i no et posis nerviós, sobretot. Què tal, en Jordi? Són molt idèntics. Què dius ara? Dibuixen la mateixa seqüència de... Escala, la veus? Mita-la. Eh? Sí. La veus? Mireu la seqüència. Dibuixa el pentàgon de valoració, també. El teu és més ample, però ell viu molt encertat amb el temps de dedicació, obligació i responsabilitat per al fet del que recau sobre ell, que vol dir que vol fer molt bé les coses, també, però que d'alguna manera tu dibuixaves estar tot, arribar tot, preocupar-te de tot, harmonitzar-ho tot, sí. I viure saturat. En canvi, ell dibuixa estar tot, arribar tot, preocupar-se de tot, harmonitzar-ho tot i estar pis als nassos. Jordi, estàs d'acord amb el que t'ha dit? Suposo que sí. Aviam, un moment. Suposes, oi? Sí. Suposes, però tu no contestis a res, d'acord? Jo et faré tres preguntes a l'única condició de que no has de contestar. Ah, per tant... Està clar? No has de contestar, eh? No has de contestar. D'acord? La primera pregunta seria...
quines persones et compliquen la vida? No contestes. La segona seria, què és més important, el que fas o el que deixes de fer? I la tercera seria, què és el que més enyores? La pregunta que et faig jo, Jordi, pots contestar, sóc jo el que et complico la vida? No. Gràcies, Jordi, una abraçada. Per cert, en Jordi té aquest globus aquí. No és que el regidor de televisió sempre vagi amb un globus a la mà, no, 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 no. Té un sentit i a l'interior d'aquest globus hi ha un missatge, després ho explicarem. Gràcies, Jordi. Està bé. Marca-me'l aquí perquè no... Sí, i el que farem serà dibuixar-la, sí. Perquè tradicionalment la gent, quan ve a la parada, fa la corrupia, però després jo li dic sempre que no l'ha de llançar, l'ha de conservar 365 dies molt a prop d'ell a la tauleta de nit. Per això diuen que els corrupies no són talismans i amulets. Són recordatoris d'allò que tu i jo hem parlat aquí. Què passa, que ho hem fet públic, oi? Sí, ho hem fet públic. Llàstima. Això que fas de posar aquests ulls, de posar-hi la boca i el nas, sí. Això és posar-hi fantasia. Eh? No ho creguis. Ah, no? Calla. No. La corrupia que jo vaig veure a Porxena, que me la va ensenyar un senyor de Serón, sí. Porxena, Almeria, un senyor de Serón, sí. Aquella era quasi igual que això. Tenia ulls, nas i boca. I l'avi, que era qui conservava la corrupia aquella, quan la va veure, em va dir que des de feia molts anys no n'havia vist mai cap. O sigui, allò va ser el que a mi em va donar la sensació de que veritablement estava darrere d'una tradició o estava darrere d'un fet que, tard o d'hora, tindria que ensopegar les bases senceres. He de marxar. Dues coses. La primera, clar, jo l'he vist a moltes fires, perquè això ho he repetit doncs diverses vegades aquesta tarda. Sempre diu això, la corrupia, sobretot a la tauleta de nit. T'he de dir per primera vegada, perquè no t'ho he dit mai, mai t'he fet cas, a veure si ho faig bé. Jo acostumo a posar-la amb un test i que l'aigua de pluja la vagi regant durant l'any. Per tant, es desfà. La desfà. Ho faig malament. No ho sé, però també hi ha persones que són molt maniàtiques en quant a veure on deixen les coses o les deixen de fer. Mira, l'última, i ràpidament, eh? Hi ha persones que s'obsessionen tant darrere del que fer o deixar de fer les corrupies que em diuen, escolti'm, jo tenia la corrupia damunt de la tauleta de nit i a l'habitació físicament no entra ningú. Com és que ha desaparegut? Vaig trigar quasi 10 anys en averiguar que la gent que té gossos són els culpables de que els foten les corrupies. Però és que també passa de que moltes vegades la corrupia, pap, se la troben a terra i allà no ha entrat ningú, ni la criada. I resulta de que 10 anys més vaig trigar, com aquell que diu, recompaginant una cosa a l'altra, en saber que eren gats. La gent que a casa teva té gats, els gats juguen a les corrupies i les llencen a terra i se les troben a terra. Diu, cony, què ha passat? M'han trencat la corrupia, aquí no en tenc ningú. Fangràs, me'n vaig cap allà, me'n vaig al món del tarot. Molt bé. Hem començat per el que he entès que els hi feies com una crítica. No és... I ara tenen la possibilitat de contestar. No és una crítica, eh? D'acord, una reflexió. És defensar el que són les corrupies en relació a la vida. Sí. Ara, que hi hagi fe, i hi ha d'haver fe per part de les persones, sí. I tant que sí. I, a més, jo convido que hi hagi aquesta fe de tant en tant. Aquest aplaudiment per en Pancràs. Pancràs, moltíssimes gràcies. Pots continuar aquí. Està bé, no, Sebastià? Està molt ben explicat, eh? És una resposta. Però què fa tant de fum? Per què hi ha tant de fum aquí? Parlem de bruixes i em porten la màquina de fum. Fort aplaudiment per la Maria del Mar i en Xavi Tor. Ells són fills de la Mariló Casals. La Mariló durant molts anys va estar sortint per la televisió, programes de l'André Buenafuente, havia sortit amb la Mari Pau Huguet. Personalment també me'n recordo de l'etapa de televisió de Mataró, que havíem coincidit moltíssimes vegades. Tothom, i no parlo de la gent que estem davant de les càmeres, sinó fins i tot la gent que hi ha al darrere, en té un molt bon record. Aquí, els seus fills. El que dèiem, Pancràs, és important fins al punt que també m'agradaria dir que vosaltres, va ser, si no m'equivoco, el 2006, que teniu una escola i vau impulsar la creació del Codi Ètic del Tarot, a través del qual els professionals d'aquest sector tinguessin una pauta de referència. Vau estar obligats a fer aquest codi ètic perquè s'estaven fent coses molt malament, quan, com ens deia en Pancràs ara fa un moment? El vam fer sobretot perquè el que fem ens agrada. Uh-huh. Quan un es dedica al tarot és perquè hi té un vincle, una il·lusió, i te'l sents teu, per dir-ho d'una manera. Són 22 personatges que acaben sent una miqueta com de la família, no? Sí, sí. I per tant, home, la família la cuides, la mimes i en parles bé.
Per tant, sí que en un entorn que en aquests moments no era massa amable, vam dir, home, anem a parlar bé d'allò que nosaltres utilitzem bé, que ens agrada, i anem a animar la gent, aquella immensa majoria de gent que utilitza molt bé el tarot, sí, que se'l faci seu i ho digui amb orgull, perquè si no, moltes vegades, algunes petites males pràctiques o menors acaben fent una imatge general. Per això vam fer el codi ètic del tarot. Sebastià, quan ells ho van fer molt bé. Van fer un codi ètic per tota la gent que es dedica a les màncies. El que passa és que molts professionals no els interessa l'ètica. Aquesta és la veritat. Jo, com a periodista, ho he de reconèixer. I això no només passa al vostre sector, sinó que en tots els sectors, eh? Hem de pensar que nosaltres vam començar l'escola el 2000, cap al 2006 va ser aquella època que havia aquell boom de les televisions, amb que sortien doncs unes persones que tiraven les cartes, que anaven disfressades, i que inclús nosaltres teníem problemes, perquè quan et preguntaven tu què fas, jo havia de dir molt que petita, jo faig el tarot, perquè clar, ja et veien allà un cucurutxo, i havies de donar un seguit d'explicacions. I d'aquí, en aquell moment, hem de fer alguna cosa per dignificar el tarot. I vam fer dues coses. Una va ser el codi ètic, amb el qual és una cosa voluntària de totes aquelles persones doncs, que ens agrada i que estimem el tarot. Una sèrie de coses com tan clares com que el tarot no et determina, sinó que nosaltres aconsellem i orientem. I d'aquí jo ho lligo una miqueta amb el Corrupies, que abans deia no, que no tenen fe. El tarot que abans es feia potser era un tarot més determinant, amb el qual tu anaves al tarotista i et deia et passarà això i te separaràs i no sé què, no sé quantos. Avui dia, un tarot ben fet és un tarot que et diu tal i com tu estàs fent les coses, la tendència és aquesta. A partir d'aquí, nosaltres orientem i aconsellem. Veiem, si tu tires per aquí, això és el que et passarà. Si veiem una facilitat, diem, ei, tira per aquí, que aprofita el moment. Si veiem una dificultat, mirem de buscar solucions. I aquestes coses, com no jutjaràs, doncs la confidencialitat, orientem i aconsellem, respectem el lliure albir. Totes aquestes coses són les que nosaltres vam plasmar en el codi ètic de l'any 2006. Fantàstic. Estem parlant, si us acabeu d'incorporar, de tarot, hem passat per el Corrupies. Tot això ho fem a Altafulla perquè celebren la nit de bruixes, 16a edició. Serà aquest divendres, dia de Sant Joan, i també el dissabte. Durant tot el dia moltíssimes activitats i els professionals que avui tenim aquí doncs hi participaran. Ens col·loquem aquí perquè sí, anem a entendre una mica més aquest món del tarot. Abans d'entrar-hi de ple, deixeu-me que us mostri aquest petit paquetet que hem regalat a tots a tota la gent que ens acompanya de públic aquesta tarda. A dins hi ha un globus i un paperet per escriure-hi un missatge, que aquí diu, et desitjo, vol dir que hem d'escriure alguna cosa que desitgem a algú. Exacte. Un bon desig per una altra persona. Evidentment, com que no el coneixem, no podem saber quin és concretament. Però, per tant, hem de buscar en el nostre interior què és allò que creiem que algú li pot ser bo. Sí. Ho escriurem aquí, ho enrotllem, el lliguem amb la cinta taronja, sí, i després el posarem dintre del globus. Com tot, la màgia té una part de màgia, té una part de l'atenció que nosaltres li posem el carinyo i l'amor. Per tant, és important que quan ho fem des de l'ànima, sentint-ho, que sigui un missatge sincer, que quan ho enrotllem concentrant-nos, pensant que això anirà a una altra persona que ho llegirà i que quan l'obri tindrà il·lusió de veure què hi és. Per tant, nosaltres tenim molts globus d'aquests amb missatges al seu interior, amb desitjos dedicats a una altra persona, que els hem inflat, això ho ha fet la gent del públic, tots els hem posat dins unes bosses i després aquest ritual el farem just quan estiguem a punt d'acabar. Ho deixo aquí darrere i, Xavi, tu m'has d'explicar què carai és això d'aquí. Això és el Consell del Tarot. Una de les coses... El Consell del Tarot. Uh-huh. El Consell serveix per poder predir, serveix a nivell psicològic, té moltes aplicacions, No només serveix per saber si me va a llamar Manolito o no, que també, serveix per moltes més coses. Algo que sempre fem a les fires i farem aquí a Altafulla aquest cap de setmana és que qualsevol persona que ho desitgi pugui demanar un consell amb el tarot. I per això tenim aquí aquestes 22 làmines que corresponen als 22 arcans majors del tarot i es tracta senzillament de que qualsevol de nosaltres passem la mà, sense tocar-les, per sobre les cartes a veure quina ens crida l'atenció. Hi haurà gent que notarà un calor, hi haurà gent que notarà fred, hi haurà gent que no notarà res. Però hi haurà gent que dirà, home, a mi no sé per què aquesta em crida l'atenció. El que busquem en definitiva és que no siguem nosaltres qui escull la carta, sinó d'alguna manera que sigui ella que ens esculli nosaltres. Per tant, necessites un voluntari. Sí. No ho faré jo, em sembla excessiu tornar a cridar en Jordi, però si em parles d'una persona que sovint toca coses calentes... Qui vulgui. Aquest és en Gascón, que és l'il·luminador. Doncs Gascón, no el tenim aquí, Gascón.
està treballant a darrere. Gascona, està fent anar la màquina de fum. Pots venir un moment, sisplau? I així no tindrem fum. Vine, vine. Així ens anirà bé, perquè durant una estona... No. Gascon, vine. Gascon, mira, no, tenim... no sé si estaves al cas, però t'ho explica en dos segons. Aquí tenim aquestes 22 làmines. Es tracta que passis la mà sense tocar-les. Sí. Val? A veure, aquí no notes una sensació especial. O senzillament aquella que per una cosa o una altra et crida l'atenció. Sí? Es tracta que deixis que sigui alguna carta la que et digui «Ei, estic aquí». Val? Quan la trobis, l'agafes, la gires i ens trobarem una carta al tarot amb un consell. Què és aquell consell que les cartes et donen per entomar la propera temporada? Hem de pensar que estem just en el solstici, que és una data màgica, per tant, és un moment fantàstic per fer aquestes coses, i d'alguna manera et dirà quina és aquella energia que has de posar quan facis les coses durant aquest proper any. Per tant, ja veus que és mig adivinatori, mig consell. Ara li diré a en Gascon el que ens diu sempre a nosaltres, perquè té un clàssic, una frase, que és «M'entens, nen?». Sí, «M'entens, nen?». Pues, «M'entens, quan nen?». Vulguis. Sí. Va, anem-hi. No notarà l'escalfor d'un foco, però sí, haurà de notar alguna cosa, s'ho està prenent molt seriosament. És important, amb aquestes coses, deixar portar el temps i que sigui el cos, que d'alguna manera es relaxi i digui, va, aquesta. Sí. Això és una prova de sensibilitat psíquica de la persona. Exacte, i en definitiva, molt bé, ja la tenim, doncs gira-la. Sí. I quina carta ens ha sortit? Mireu, la mort. Mal rotllo. És una carta fantàstica. Mira, em cau tot, Gascon. Què passa? Jo sé, no? Sí. Jo sempre explico el clàssic, que quan surt aquesta, el primer que has de dir, tranquil·lo, que no te mueres. I a partir d'aquí ja la parlem. Ara és allò típic que des de casa es pensa que això és un gag, ho tenien tot preparat. No! No! No. És que tu no sabies res, Gascon? I enti mica. Molt bé. Mira, la carta de la mort és la carta que ens parla dels canvis, d'aquells moments en què hi ha un abans i un després. Molt fort. I ara us explicaré per què. Tots tenim canvis. Jo sempre explico el clàssic, que quan una noia té el seu primer fill, mai tornarà a ser aquella noia. Però aquest no és un canvi negatiu, és un canvi molt positiu. Podem fer una pausa? I tant que sí. És molt fort que li hagi sortit aquesta carta a en Gascon. Saps per què? No. Perquè aquest canvi està molt a punt de produir-se, és veritat. Aviat, el 1 d'agost. 1 d'agost? 1 d'agost. Què passarà l'1 d'agost? En retiro. En jubilo. Bueno. Per tant, després de molts anys de treballar a TV3... Ho tenim. Deixarà de fer-ho. Però... aquest aplaudiment, no? Sí, no, i tant. Homenatge, que serveix també d'homenatge a en Gascon. Però és molt fort. Un doble aplaudiment perquè, a més et jubiles, eh? Clar, felicitats. Gràcies. Gascon, moltes gràcies. Sí. I com que tornes a darrere, això del fum ara ho podríem afluixar. No tant de fum. Perdó, sí. Però, a més d'adivinar, la carta ens dona un consell. Quin? I això és l'interessant, també. La carta de la mort ens diu que davant de situacions de canvis mirem endavant per veure quines oportunitats ens ofereix i gaudir-les al 100%. És una carta d'actitud positiva, d'emprendre coses, de deixar coses enrere per començar noves etapes amb il·lusió i amb força. Que tu passaràs de conya, tu. Fa volar. O sigui que fantàstic. Gràcies per anar cap al darrere. Molt bé. A veure, Maria del Mar, on te't vols col·locar? Oh, ja estic bé, aquí, sí. Aquí ja estàs bé? Sí, sí, també estic bé, sí. Ara parlem de cartes pròpiament, com si fessis una tirada del tarot. Bona tira. Però el que anem a buscar, sobretot, és entendre-ho. Sí. No? Sí. Ara aquí et faré una petita classe. A veure. Perquè tu entenguis alguna cosa, perquè moltes vegades, doncs, quan ens posem davant del tarot, doncs hi ha moltes coses que entenem. Sí. El primer que farem és presentar les cartes del tarot. Tu ja les coneixes, no? Bé. Però jo t'ho explico, perquè igual ja no te'n recordes. No, que no les conec gaire, de debò. Doncs mira, aquí nosaltres tenim aquestes cartes que tenim aquí dalt, són els 22 arcans majors. I el tarot està format per aquests 22 arcans majors i 56 arcans menors, que són els cobros, els bastos, copes, oros i espases, que el de l'1 al 10, sota, cavall, rei i reina. I amb el tarot, doncs, quan nosaltres treballem amb el tarot, doncs, podem treballar, hi ha gent que només treballa amb els arcans majors, però hi ha gent, doncs, que treballa amb la baralla completa. Com que aquí hem pensat que en un momentet que tenim, doncs, tota la baralla seria massa, hem pensat, ens reduirem aquí els arcans majors. Ben vist, ben vist. Doncs, bueno, el primer que nosaltres fem quan hem de començar, doncs, anem a codificar els personatges, perquè hem de saber amb qui treballem. Val? I ara aquí et presentaré els personatges. Em vas a presentar personatges. Doncs mira, començarem, i començarem pels grans, sempre. La sacerdotessa, que els he posat aquí en gran perquè els vegis bé, per si no ho veus bé. Sí. La sacerdotessa i el summe sacerdot fan referència als avis o a la gent més gran de 65 anys. Més grans de 65 anys. Els que ja estaríem aquí jubilats. Veus, aquí ja veu aquí un senyor. És a dir, en Gascon seria aquest. Sí, estaria aquí. Fixa-t'hi que ja veiem uns senyors, ja amb una edat, aquí ben posats, ja són gent d'edat. Sí. Després tenim l'altra franja d'edat, que són l'emperador i l'emperatriu, que serien els pares, o la gent que estan entre els 30 i els 65 anys, la gent madura. En aquest cas teníem l'emperador i l'emperatriu, que són els pares o la gent madura. I després tenim, és que clar, com que no m'hi havia la pissarra, després tenim els joves.
I tenim el carro i l'estrella. Aquest és el carro? L'estrella, no veus aquí l'estrella, mira que mona, i la niña, home, que no veus que té els cabells llargs i vols. Preciosa. Avui dia també podria ser un carro, però bueno, nosaltres quedem aquí, l'estrella és l'estrella i el carro fan referència als fills o els joves, els menors de 30 anys. Sí, ho has entès? Sí. Si ara jo et preguntés aquí qui sóc d'aquestes... Home, tu estàs aquí al mig. L'empartiu, molt bé. Clar. Si m'haguessis dit que sóc la suma, no. M'hagués anat i t'hagués deixat aquí. Segur. I si m'haguessis dit que l'estrella, diria, mira que ets pilota, exacte. O sigui que alguna... Doncs, molt bé, m'agrada haver-ho marcat d'això. Anem a veure, un cop ja sabem qui som, imagina't aquí, que tu vens amb una consulta i em dius, ah, jo vull veure la meva família. Mira'm la meva família. Com que jo sé que tu ets un emperador, doncs anem a veure com es desenvolupen i com us relacioneu els uns amb els altres. Sí. Però abans hem d'explicar unes quantes coses. Quan tenim dos personatges, vols que t'ho aguanti? Aquí, veus, aquí tenim, tu agafa l'emperador, fes d'emperador i jo faig d'emperatriu. Perfecte, veus? Molt bé. Si ara, mira, cap aquí, ja veuràs què farem. Ens posem aquí. I si aquestes dues cartes, quan les mirem, veiem que ens mirem, oi? És com si tu i jo ens miréssim. Exactament. I quan dues cartes es miren, això vol dir que jo t'escolto quan tu em parles, que hi ha una bona comunicació entre nosaltres i que, a més, veiem les coses del mateix punt de vista. Això és la sensació quan dues cartes es miren. Sí. Però tu imagina't que ara ens posem... Fem així, ja veuràs. Dos cartes que estan d'esquena. Aquí veiem dos personatges que no ens mirem. Però qual que vol dir que quan tu parles, jo no escolto, i que a més veiem les coses a diferents punts de vista. Aquest mira cap aquí, aquest mira cap allà. Això és mateix. Això en diem test. De l'època del Barrio Sésamo, els se miran, no se miran, cerca lejos, arriba y abajo, vamos a cantar la canción del 7. Però ja estem interpretant. Estem interpretant, això és la primera lliçó. Dos personatges que es miren o dos personatges que no es miren. Això ho has entès bé? Molt bé, ara anem a veure. No és el mateix tenir dos personatges que estan a propet que no que estiguin lluny. Dins de la tirada, dos personatges... I aquí al mig hi haurien moltes cartes. Si aquí al mig hi ha moltes cartes, vol dir que aquestes dues persones no se senten juntes. No és el mateix que aquí. Mira, aquí, posa a propet meu. Aquí ens sentim a propet i aquí ens sentim distanciats. Això és la segona lliçó que hem d'aprendre. La tercera lliçó és a dalt o a baix, l'arriba i a baix. Doncs quan estem a dalt, el que està a dalt, què fa? Mana, i el que està a baix, oi? Que els jefes on tenen el despatx. Els jefes on tenen el despatx, a dalt. Però quan aquell personatge que està a dalt, qui mana aquí? L'emperatriu. I el que mana i el que no mana, el que cedeix una miqueta, és la carta de l'emperador. Per la qual aquí teníem tres principis bàsics. Dos personatges que es miren o no es miren, que ens parlaran de la comunicació. Si estem a prop o estem lluny, com ens sentim, si ens sentim units o separats, i qui mana. Amb això ara podríem fer una lectura. T'atreveixes? Sí, però ho farem després de la publicitat. Abans, però, li preguntaré a Sebastià d'Arbó si estic rebent una bona classe. Sí, és una gran professora. Pensa que el tarot arranca des de l'època d'Alejandria, potser abans, i ha anat modernitzant-se fins a arribar a l'escola de Mariano Casals. Doncs res, que en continuem aprenent després de la publicitat. Espero que ens hi acompanyeu fins ara. A les 7 de la tarda, en directe des d'Altafulla, ens queda la tirada del tarot, més que la tirada del tarot, acabar d'entendre com funciona això del tarot, perquè vosaltres, si voleu, ho pugueu posar en pràctica. Ho recordem, sempre ho fem, i més tornant de publicitat, que si us acabeu d'incorporar, estem fent un recorregut en diversos professionals, encara ens en queden molt interessants, perquè aquí tenen la nit de bruixes, això serà aquest divendres i dissabte, i celebren la 16a edició. I ara m'he posat just al costat d'en Joan Vives, ell és membre fundador del Centre d'Estudis d'Altafulla. Joan, com anem? Bé. He volgut fer una pausa per situar-me amb el tema de la relació entre les bruixes i Altafulla. La tenen, aquesta relació? Hi ha una relació, no ho sé, és molt estrany. Això ve molt d'antic. Una de les coses que potser relaciona més Altafulla és que la meditació de les bruixes que feien ni deien fer Altafulla. De la meditació, fer Altafulla. De la meditació de les bruixes en feien Altafulla. En tinc apuntada una aquí que diu «Vola fulla pel cim d'Altafulla». Bé, això és una oració que hi havia, d'unes paraules molt senzilles, però es veu que les bruixes concentrades els hi donava una força tremenda. Que deien aquesta petita oració, era «Fulla, bot, boig, fum, fum, ximenei amunt, vola fulla pel cim d'Altafulla». Automàticament sortien empeses com bales d'un canó i cavalcant les seves escombres ningú sap on anaven ni a què anaven a fer. Jo procuro no dir mai això, si tinc una escombra al costat o bé una ximeneia a prop, pel que pugui ser.
A dalt del balcó tenim una d'escombra. No, ja ho he mirat abans. Lluny, no? Ho he mirat es queda abans, lluny, sí. A veure, d'anècdotes n'hi ha moltíssimes, però també de racons que existeixen. Hi ha el camí dels crèduls. El camí dels crèduls, sí. Això existeix. És qüestió, sí, i tant, i consta amb el catastre. El camí de les bruixes també és un dels catastres més antics, ja constava el nom de camí de les bruixes. Ah. Actualment urbanitzat, però han tingut l'encert de posar-hi aquest nom. I és que aquí a Altafulla, sí, la vila murallada, només hi havia una casa sola que tenia sortida fora de la muralla. Encara ara es veuen els muntants, la porta està tapiada, però encara es veuen ara els muntants. I allí es reunien les bruixes molt d'amagat i podien sortir sense ser vistes de la vila i se n'anaven, generalment se n'anaven a Tamarit. Tamarit, que havia sigut una plaça forta, enderrocada per guerres, ho van destruir, va ser deshabitada. Hi havia moltes cases obertes, d'altres que s'ensorcien, i allí es veu que era un lloc bo per reunir les bruixes. La preocupació de la gent d'Altafulla era conèixer-les, no es podien conèixer de cap manera. I un dia, uns sabien que passaven per aquell camí, s'hi van amagar amb un garrofer molt, molt mut. Sabien que passaven les bruixes per aquell camí, eh? Sí. Es van amagar dalt d'un garrofer i van esperar. I sí, una nit de lluna nova ja van veure unes siluetes que baixaven. Mira, ja venen. Però les bruixes van intuir que se les espiava. Són sàvies, clar. Es van treure el cap, el van embolicar amb un mocador, se'l van posar sota la xella i van passar rient per allí, no les van conèixer. Llegenda o realitat, això? Sí. No, no, això són casos que han explicat, històries que explicaven d'abans. Generalment d'avis a fills, són molt velles, eh? A edat d'avis a nets. Sí. Perquè i no crec que els avis enredessin els nets, perquè se'ls estimen quasi bé més que els pares. Joan, un plaer tenir-te aquí. Vinga. Moltíssimes gràcies, aquest aplaudiment per ell. Me'n vaig cap a aquella banda, perquè el que teníem previst era amb la Maria del Mar Tor, doncs, acabar de repassar tot el que tenim aquí. Què he d'aprendre més? Claro. Què han d'aprendre més els espectadors? Claro, d'alguna manera, com que anem justos de temps, sinó que la gent sàpiga que el dissabte a la tarda aquí hi ha una conferència que podran explicar-ho amb tranquil·litat. Jo ho he dit, que participareu tots aquí, és veritat. Claro, sí, ara anem a acabar, però si algú vol aprofundir i explicar, entendre-ho amb claretat i tranquil·litat, tenen doncs que vinguin dissabte. Exactament. Mira, anem a veure, abans hem parlat aquí i ara anem a posar allò que hem explicat, ho posem a la lectura. Sí. Això seria una lectura amb la qual tu series el meu consultant, que hauries vingut, jo m'he remenat i m'he concentrat, sí. Això és de mentida, però seria així, i jo el remenaria i així és com nosaltres posaríem les cartes. Això és el que diem una lectura. Això seria una lectura, una tirada? Una tirada. Una tirada. Eh? Llavors, el primer que faig jo, imagina't aquí que em diguis jo i la meva dona, doncs jo et busco tu, i tu ets l'emperador, i la teva dona hem dit que era l'emperatriu. L'emperatriu. I el primer que veiem és aquí que estem. A prop. Home, o estem lluny? Una dalt i una altra sota. Clar. Ah, això, molt això què volia dir? Si una està dalt, qui mana aquí? Ella? Aquest pringa segur. Clar, la que mana és la que està dalt. Però clar, aquí ja podríem veure que en aquest cas la que mana a casa teva és la teva dona. La segona cosa que mirem és, us mireu o no us mireu? No, perquè tu mires cap aquí i l'altre mira cap allà i diem, home, aquí hem de comunicar. I això què ens està dient? Com diríem, escolta, aquí hem de millorar la comunicació. Estem... I l'altra cosa, on està dalt, la que mana és ella, no comuniquem com hauríem d'anar i estem una miqueta distanciats. Quan surten algunes cartes que algunes poden espantar, per exemple, abans amb un company del programa li ha sortit allò, la mort, dius, ostres, malament, no té per què anar malament. Però quan ens surt el boig, el tinc aquí, el boig? Sí, mira, te l'he posat a sobre el cap. Aquest. Ah, això què vol dir? El boig què vol dir? En aquest cas, la carta del boig vol dir que tu tens idees noves, avançades, originals, i que d'alguna manera estàs desperta amb moltes, sí, a fer petites bogeries, que diem. Però clar, a vegades, si estigués mal acompanyada, en aquest cas l'hem posat al costat del món, si estigués mal acompanyada ens podria donar desorientació. Sebastià d'Arbó, estic a punt d'anar cap a aquesta banda i ara m'agradaria que ens fixéssim en aquesta imatge. No? Aquí tinc un mestre. No? És un mestre de quiromància, sí, i de la quiromàgia. Ah. Màgia, eh? Sí. Que sí? Diu que sí. Realment la quiromància és el reflexe de l'organisme. Sí. Amb les línies, el de la mà, els monticles, la forma dels dits, és així o no? És així. És meravellosa. Doncs el vaig a veure i m'agradaria que el rebéssim amb un aplaudiment, diguem, Sebastià. Potser és la mància més directa que hi ha en relació a l'home. Doncs aquest aplaudiment per ell és en Francisco Rodríguez, quiromàntic i quiroterapeuta. És autor en espanyol amb llibres més venuts sobre quiromància. Què tal, com estàs? Benvingut al programa. Moltes gràcies. Vull aprendre que m'expliquis el que és la teva professió i el que t'ha permès ser el número 1 en venda de llibres. Sí, es interesante, ¿no?, que así como ha proliferado mucho otras mancias, la quiromancia no hay mucha gente que lea la mano.
Me han gustado mucho las dos manos que me has traído. Se ve que son las dos manos de dos personas distintas. No son las mismas. Para empezar, la quiromancia tiene tres puntos de partida de estudio. La quirognomia, que es la mano por su forma, podemos ver dos manos diferentes, y la quiromancia, que serían las líneas y los montes, ¿de acuerdo? Entonces, si nos damos cuenta, esta mano, fíjate, este dedo es más grande que este otro. Sí. En Harvard acaban de hacer un estudio sobre esto, que es totalmente equivocado. Quiero aclararlo, lo he aclarado en mi blog. ¿Ah, sí? Dicen que la gente que tiene este dedo más grande y no este, tiene más facilidad para cuestiones a nivel de bolsa, a nivel de interpretativo de cuestiones financieras, y es totalmente equivocado. Por más que sea Harvard, lo que pasa es que cuando tienes una plataforma que te permite decir cosas, puedes a veces abusar de esa excedencia de poder. Apolo, Júpiter, aquí nos habla de personalidad y cómo es tu parte creativa, ¿de acuerdo? Entonces tenemos una mano en la cual se divide en parte de dedos, la parte de la palma, la parte de aire, la parte de hombre, la parte creativa, la parte analítica, la parte de los sentimientos, la parte de mujer, la parte de lo que es la parte interna de cada uno. En el año 1975 en Corea, un médico descubrió que todos los meridianos que se estudian en la acupuntura están en la mano. A partir de ahí nace en Corea lo que se llama acupuntura, la manupuntura. Hay un doctor coreano en Barcelona que es muy bueno, que es uno de los creadores, un estudioso de esta arte, y se refleja, como decía Sebastián, todos los puntos reflejos del cuerpo se reflejan en la mano. Entonces tenemos, y esto es lo que a mí me interesa más, yo he dividido, era muy confuso, era muy diverso todo el universo de la quiromancia antes de que escribiera yo mi primer libro. La respuesta es que durante la época franquista se prohibieron los libros esotéricos. Por lo tanto, no había una bibliografía en castellano propia para la quiromancia, y se habían retomado libros del siglo XVIII y siglo XIX, que obviamente la gente en el siglo XIX se moría de ahogado, moría de cierto tipo de enfermedades, que en el siglo XX desaparecen estas enfermedades y desaparece todo este tipo de concepto que ahora lo estamos manejando. Francisco, saps que m'agradaria molt que la gent que ara mateix ens està veient des de casa seva i té les mans molt a la vora, que a través dels teus dibuixos pogués interpretar o entendre coses. Això ho podem fer aquí? Sí, claro que lo podemos hacer. Por eso mencionaba, lo que tenga más grande este dedo en su casa, si se ponen las manos así, es más, la gente que está aquí en la plaza lo puede hacer. Ho fem tot. Se darán cuenta que este dedo puede ser más grande o este dedo puede ser más grande. Este dedo es el dedo de el solo de Apolo y ese es el dedo de Júpiter. Pongo los símbolos porque si no, no me cabría. Si es más grande el dedo de Júpiter, estamos ante una persona que es... A mí me gustaría que viera la mano, por ejemplo, de José María Aznar, que tiene este dedo larguísimo. Es la mano del megalómano, del mentiroso. Yo le llamo la mano del mentiroso político. Todos los políticos mienten y se darán cuenta que este dedo es mucho más grande que una gente que sigue otra cosa. Sí, además, cuando quieran pueden enseñarles la mano. Quien tiene más grande este dedo es gente que sigue más a la creatividad, al mundo artístico, es más una mano para arquitectos, etcétera, etcétera. Es bo el debat, que no debat, sinó tothom mirant-se la mà darrere de les càmeres. Además, aquí no podemos entrar en personajes. Yo no me estoy metiendo con fulano. Su mano no miente. Si tú pierdes una mano y te ponen la mano de un cadáver que se ha hecho en Valencia, el doctor Cavados, que ha hecho implante de manos, cuando la mano es aceptada por ese cerebro, las manos cambian. Y las manos del cadáver desaparecen para aparecer las manos del portador de la mano. Y está comprobado, y hay fotos, que la gente que pierde su mano, en el muñón le vuelven a salir sus líneas principales. Y aquí es a donde quería ir. Hay tres tipos de líneas según mi método. Quien quiera ampliar esto puede venir mañana a la conferencia. No, clar, clar, ¿vale? Farà una conferència el divendres a les 11 de la nit. Sí. Entonces, he dividido en tres tipos de líneas la mano. Líneas principales, la línea de la vida. La línea de la vida, quiero aclarar que no se ve los años que vamos a vivir. La adivinación es una tomadura de pelo. Todo es una consecuencia de lo que hemos sido. Uno es lo que es gracias a lo que ha sido. Si en el año, en la época de Cristo, uno nacía aquí y moría aquí, el promedio de vida eran de 30 años. Por lo tanto, el cerebro ha tenido que adaptar en 2000 años. Ahora el promedio de vida en Cataluña está en 87 años. O sea, ha habido un proceso de cambio. No se puede ver los años que vamos a vivir. Luego tenemos la línea de la cabeza. La línea de la cabeza no se ve si somos tontos o si somos inteligentes. Se ve cómo pensamos, cómo actuamos a través de una actitud
en un momento dado. Podemos ser rápidos, podemos ser lentos, podemos ser analíticos, podemos ser románticos, etc. Y la línea del corazón tampoco nos va a decir si nos vamos a casar o no nos vamos a casar. Nos va a hablar de cómo amamos. ¿Qué es lo que nos mueve más? ¿Apolo o Júpiter? Si nos mueve más la cabeza o el corazón. Hay gente que se enamora inconscientemente y comete graves errores en su vida. Hay gente que se plantea absolutamente todo antes de tomar una decisión. Quiero aclarar que esto también me interesa mucho, pero son preguntas que me llegan en mi blog. Cuando una línea de la vida aparece trancada o rota, no es ni muerte ni accidente, es un cambio en tu vida que vendría a ser el equivalente a la carta de la muerte en el tarot, que no es muerte. Es un cambio que te proporciona una nueva visión de tu vida y un nuevo elemento para seguir creciendo. ¿Qué dios? ¿Qué dius, Sebastià? Habla un poco de la línia de vida, del destino. I amb aquesta acabarem. Me vengo esta mà. Hem d'acabar, perquè sí. Tinc mig minut. Venga. Hay tres líneas de destino, sí. ¿De acuerdo? Saturno, Apolo y Mercurio. Son las tres líneas de destino. Saturno sería la capacidad que tienes tú para terminar algo, es la conciencia. ¿Sí? Es la parte que te permite terminar algo. Apolo sería la creatividad. Es una buena línea para arquitectos, para gente que se dedica a la decoración, para gente que se dedica a la cocina, etc. Y Mercurio es la comunicación. Entonces tenemos tres partes de nuestro destino que nos pueden ayudar a elaborar un futuro de manera que podamos ganarle a la vida. La voluntad, la creatividad y la comunicación. No se tiene que tener las tres. Cada quien va entendiendo su vida a través de lo que es. Uno es lo que es a través de lo que tiene. Pues hay mucha gente que fracasa, porque hay gente que ha nacido para correr la maratón y se pone a correr los 100 metros. Francisco Rodríguez, quiromàntic, quiroterapeuta, que fa conferència a Altafulla, perquè nosaltres hi hem entrat, vaja, molt per sobre, seria massa, dir-ho, però hi ha conferència aquest divendres, dia de Sant Joan, a les... 11 de la nit. A les 11 de la nit, aquí a Altafulla, per als que hi estigueu interessats. Moltíssimes gràcies, de debò, aquest aplaudiment. I m'agradaria que entréssiu, demano a la Raissa, demano també com a membres de la companyia de dansa Rosa Negra, el micròfon. Raissa, què tal, com esteu? Molt bé. A veure, jo he dit moltes vegades que sou bruixes 3.0. Sí. Això és una voluntat, i ho feu a través de la dansa. Sí. De modernitzar el món de la bruixeria? Aquesta seria la voluntat? Voluntat d'expressar una altra visió de la bruixa, que és una dona sàvia, lliure, forta. Sí. És aquesta la nostra visió. I la vostra companyia, d'on sou, de Tarragona? Tarragona, Barcelona i vivint a Altafulla. Sí. I Tarragona, bàsicament. I sou un clàssic a la nit de bruixes. Som un clàssic des de fa 4 anys. Des de fa 4 anys. Per tant, aquí hi haurà espectacle. Quin dia actueu, Altafulla? Divendres i dissabte a les 10 del vespre. Els dos dies de la nit de bruixes, a les 10? A les 10. A les 10 del vespre. A les 10. A les 10 del vespre. Com es diu? Huesos. I això per què? Els ossos representen els fragments de la vida que hem deixat pel camí, i la dona, aquesta sàvia, que és la bruixa, ens convida a rescatar els ossos i a tirar endavant i ressorgir, amb molta màgia. Doncs volem ressorgir fent dansa després de tanta informació que hem rebut avui. Les veiem, Sebastià, quan vulgueu, que soni la música. Us posem aquí, Sebastià.
Aplaudiment per la companyia de dansa Rosa Negra. Actuaran a la nit de bruixes. Moltíssimes gràcies a aquest aplaudiment que reben. I alerta al públic, us demanaria que us acostéssiu. Gràcies als convidats Sebastià, Darbó i la resta de convidats que ens han acompanyat aquesta tarda. Una de les coses que prometíem, si us podeu quedar, perquè mireu què comença a caure d'aquí dalt, els globus. Cadascú del públic que ens acompanya aquesta tarda, en aquests globus hi ha posat algun missatge, algun desig cap a una altra persona. El que us demanem és que agafeu cada un globus d'aquests que s'estan llançant ara mateix, que pateu els globus i veieu quin és el vostre missatge. Jo aquí tinc una agulla, m'intentaré posar aquí, no?, per veure quin missatge és el que m'ha tocat. Ep, el tinc aquí. L'obriré, però aquest missatge serà per mi. L'hauré de descobrir després. Demà farem un nou divendres. Adéu-siau.